Hola, molt bon dia a tothom, a tots i a totes. Em plau donar-vos la benvinguda com a directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, un dia com avui per presentar-vos el que és el Decret de l'Administració Digital. El Govern de Catalunya, el passat 4 d'agost, aprovava el Decret d'Administració Digital, que ha entrat en vigor el 6 de setembre d'enguany. Aquest decret, què és un decret? Què és un decret d'administració digital en concret? És aquell decret puntal per impulsar el que seran els canvis necessaris per establir, per iniciar i per desenvolupar l'administració digital al segle XXI. La voluntat del Govern de Catalunya des de l'inici d'aquest mandat, ja l'any 2018 i pròpiament amb la creació de la Conselleria de Polítiques Digitals i Administració, mostra una ferma voluntat doncs, de tirar endavant d'impulsar el que és l'administració del segle XXI, l'administració digital. És per això que avui, doncs, després d'un llarg recorregut i d'una gran feina feta per la Secretaria d'Administracions Públiques i la Direcció General d'Administració Digital, estem en condicions des de l'Escola d'Administració Pública de poder presentar-vos el seu contingut, els principis que implica, la seva regulació i què suposarà per a aquesta administració del segle XXI. Quatre eixos són els que el Decret d'Administració Digital afegirà entorn al que serà l'administració pública en els propers temps. Les persones, les dades, els processos i la tecnologia. Passarem d'allò que s'ha conegut com el govern dels expedients administratius fins ara, el que és pròpiament el govern de la dada. Això permetrà a les administracions públiques a la vegada personalitzar els serveis, ser proactius, oferir preventivament els serveis i també un tracte molt més individualitzat i orientat al ciutadà. Des de l'Escola d'Administració Pública, avui us presentem aquesta jornada, aquesta presentació del Decret d'Administració Digital amb dues ponents i, per tant, també mostrem una alienació absoluta amb el que serà l'administració digital al segle XXI. El gran repte per la pròpia escola, una escola centenària i una escola amb llarg recorregut en el que és la formació contínua del personal al servei de tota l'administració pública i de tot el sector públic, doncs aquest decret d'administració digital impacta també pròpiament el que serà la missió de la pròpia escola d'administració pública, tinguent nosaltres com a gran repte la pròpia transformació digital de l'escola, repte en el qual estem immersos durant tot aquest any i que esperem doncs, tenir a punt a partir de l'any que ve. Per part meva, introdueixo, dono pas a la secretària d'Administracions Públiques, Anabel Marcos, que juntament amb la directora general d'Administració Digital són les impulsores i les líders d'aquest decret. Que tingueu molt bon dia i esperem que pugueu gaudir d'aquesta jornada. Moltes gràcies, directora. Bon dia a tots i a totes. Bé, començaré donant les gràcies a l'escola, com faig sempre, per obrir-nos les portes, perquè per nosaltres avui és un dia important, un dia molt important, al igual que ho va ser fa 15 dies amb la presentació del decret de teletreball. Em consta que sou moltes les persones que ens esteu seguint, tant per el canal YouTube com per altres mitjans. I clar, saber que tens un auditori de més de 1.000 persones que en aquest moment t'està seguint és un repte per nosaltres. I, per tant, tant la directora com el personal de la directora que farà la presentació d'aquest decret de teletreball, crec que avui tenen realment un llistó molt alt que poder superar. Avui aquesta jornada, igual que la resta que s'han anat fent, demostra que les formacions de l'escola poden fer-se de manera virtual i poden arribar a tot arreu. Com a defensora del territori, sempre ho he dit que el fet de poder fer aquestes jornades de manera virtual podem arribar als llocs més petits de Catalunya, que és el nostre petit país, on podem arribar a tothom. Aquesta, com deia, és una jornada enmig d'una crisi, provocada per la Covid-19, una crisi sanitària que, evidentment, el punt que jo remarcaria, que s'ha evidenciat,
és la necessitat d'un impuls, novament, amb molta força de les polítiques digitals. Hem pogut comprovar la importància que han tingut, el paper que han tingut durant aquesta crisi sanitària que estem patint des del mes de febrer-març, i crec que és evident que les polítiques digitals, avui per avui, ja no són una cosa del futur, sinó que són una cosa del present. Al llarg d'aquest temps, i gràcies, com sempre he dit, al teletreball, l'administració no s'ha aturat en cap moment. En cap moment la formació tampoc ha deixat d'aturar-se i ha pogut donar recorregut i ha pogut anar al costat dels treballadors i de les treballadores de l'administració de la Generalitat, i s'han pogut fer activitats formatives de manera telemàtica. Per aconseguir-ho, vull remarcar també i agrair l'important esforç que ha fet l'escola per mantenir la seva activitat a base de transformar els cursos i les jornades totes en línia i amb les activitats que abans de l'inici de la pandèmia ja teníem programades, i evidentment amb altres que s'han afegit. Tornant a la jornada d'avui, el que vol ser és una presentació del decret d'administració digital que, com deia la directora, va entrar en vigor el passat dia 6 de setembre. Va ser aprovat per acord de govern el dia 4 d'agost d'aquest mateix any i va entrar en vigor el dia 6 de setembre. Un decret que ha nascut com un instrument organitzatiu que ens ha de permetre ser una administració del segle XXI, una administració àgil, una administració entenedora i, sobretot, una administració accessible. És a dir, el que volem és una administració digital que inclogui a la ciutadania en el disseny dels serveis públics i que presti serveis públics de manera proactiva, personalitzada i digital. I què volem? Volem incloure a la ciutadania, com deia, dintre aquest disseny dels serveis públics. Volem disposar d'un model de govern de les dades que ens permeti poder treballar amb les màximes garanties de qualitat, de fiabilitat, de seguretat, i sempre des del moment en què entra la dada a la Generalitat i fins a la prestació del seu servei. També volem oferir serveis proactius i personalitzats de cara a la ciutadania. Els serveis s'han de dissenyar per a ser oferts i no sol·licitats. També garantir que l'empleat públic disposi de les capacitats necessàries per poder gestionar de manera digital i acompanyar a la ciutadania en tot aquest procés. I també volem regular les especificitats del procediment administratiu en la nostra administració. Es tracta d'un decret innovador i un decret que, amb la seva regulació, hem pogut buscar referents i no hem trobat referents. Per tant, hem volgut donar un pas com a govern, un pas endavant com a administració i assentar les bases per ordenar, en el sentit més ampli, el desplegament de l'administració digital amb la màxima eficiència i també amb les màximes garanties. Ser una administració digital requereix d'un procés de transformació profund, i una transformació profunda afecta a quatre palanques. Nosaltres tenim claríssim que són les quatre palanques bàsiques amb aquest procés. En primer lloc, les persones representen el motor, l'essència i l'ànima de qualsevol organització, i nosaltres, en aquest moment de canvi i transformació, centrem la nostra actuació en dos eixos de treball: la naturalesa del treball i les competències digitals, i, per altra banda, la introducció de les denominades noves formes de treballar. Per un altre lloc, una altra palanca serien els processos. Representen el saber fer d'una organització i marquen com és el model de relació i de gestió d'aquesta organització. En aquest àmbit, ens centrem en el disseny de serveis digitals públics i en la prestació de serveis proactius i personalitzats. Hem de tenir present que no és el mateix la prestació d'un servei i l'experiència de l'usuari en matèria digital i en presencial. Es modifica. Passem a la tercera palanca, que seria la palanca de les dades. Són les dades els nutrients de les organitzacions. Però què passa amb aquests nutrients si no els dirigim de manera correcta i no som capaços de combinar-los de manera adequada? Això no pot funcionar. Per fer-ho, en aquest àmbit i amb aquest decret, ens estem focalitzant en el desplegament del model del govern de les dades de la Generalitat de Catalunya. I, per últim, la quarta palanca que jo anomenaria seria la palanca tecnològica.
representa l'element facilitador, l'àmbit que ens permet accelerar les coses. I, a més, sempre, quan siguem capaços de caminar de la mà amb l'àmbit jurídic i sempre també amb l'àmbit funcional i de negoci. Aquests quatre àmbits es complementen i han d'anar de la mà i s'han d'orquestrar, donat que si cau un àmbit del model, perd la seva essència i aquest decret ens habilita per aconseguir-ho. Per tant, ho hem d'intentar aconseguir. Abans d'acabar, m'agradaria destacar el procés d'elaboració d'aquest decret. Ha estat fruit d'un treball col·laboratiu tant amb els òrgans transversals com amb els òrgans finalistes. Ha estat un procés de cocreació on hem comptat amb la participació de molts professionals que han aportat una visió jurídica, una visió organitzativa i també una visió tecnològica. I ara sí, per acabar, passaria la paraula a la directora d'Administració Digital, a l'Esther Manzano, i no acabaria abans, voldria esmentar i donar les gràcies per la feina feta, per la feina feta del teu equip, Esther, gràcies a la Ruth, gràcies a l'Esther Peña, gràcies a l'Eva Cano, gràcies a la Conxita, gràcies a tots, perquè sempre funcionem i sempre ho diem de manera col·laborativa i sempre funcionem en equip. Per tant, moltes gràcies i endavant. Resteu a la vostra disposició i, a més, espero que aquesta jornada sigui del vostre interès. Gràcies. Bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies, secretària. Doncs, bueno, en alguna ocasió he compartit un proverbi àrab que ens està acompanyant en tot aquest procés de transformació, no? I és aquell que diu, qui vol fer una cosa, troba la manera. Qui no vol fer res, troba una excusa. Doncs aquest decret representa precisament la manera o un dels mecanismes que ens habilita per avançar com a administració digital i no haver de recórrer a aquestes excuses que no ens agraden. Aquest procés d'elaboració del decret, per on va començar? Doncs jo diria que va començar per un somni compartit, que esperem que d'aquí a poc aquest somni sigui una realitat. Disculpeu perquè estan compartint la presentació i encara no era la meva intenció. Sisplau, si podeu, disculpeu, Vale, gràcies. Perdoneu, aquestes coses passen, del directe. Disculpeu. Bueno, doncs per on vam començar? Com us comentava, per aquest somni compartint que esperem que d'aquí a poc doncs sigui una realitat, que és prestar serveis proactius i personalitzats en tot allò que, en tot el que implica. Bueno, doncs ens hem de preparar, com deien, per administració, però ens hem de preparar per dins, perquè això es vegi cap enfora. I per aconseguir aquest somni, què és el que hem fet? I ara sí que m'agradaria compartir amb vosaltres la presentació per anar alternant. Vale, doncs un segonet. Doncs... No, és que... Perdoneu, és el directe, perquè en Ruth és que puc compartir jo la presentació perquè ara jo l'estic veient en format presentació i m'imagino que tothom, d'acord? ¿Vale? Són els nervis del directe, com podeu veure. Molt bé, doncs anem a compartir la presentació. ¿Vale? Molt bé. Teòricament, jo crec que ja esteu veient la presentació i, com us deia, no? per on vam començar? Doncs primer vam partir de la base, vale? Això és el que anirem veient durant la jornada, no? Aquest decret, el puzzle, no? Amb totes les peces que composen aquesta administració digital, la cronologia pel desplegament i després obrirem aquest torn de paraula, no? Per si teniu dubtes, sisplau, feu servir el xat per traslladar totes les vostres preguntes. I deia que com ho hem fet? Doncs impulsant un model de treball col·laboratiu. I aquest model de treball col·laboratiu està inspirat en la cocreació. Hem de pensar que estem davant d'un nou terreny i necessitaven activar allò de la intel·ligència col·lectiva de l'organització per aconseguir resultats, perquè això no estava escrit, apuntava la secretària, no? No teníem referents, doncs, no teníem referents.
Bueno, doncs què van fer en tot aquest procés? Doncs van constituir un comitè director del projecte en presència dels òrgans transversals de la Generalitat. Van tenir també sessions de coordinació amb el gabinet jurídic perquè necessitaven que hi hagués una bona base jurídica per tirar endavant aquest decret d'administració digital. També van activar nous grups de treball, no? Van constituir nous grups de treball per definir els continguts del decret, i el que més m'agrada d'aquests grups de treball és que intentaven incloure en aquest decret aquesta visió de negoci, la visió organitzativa, la jurídica i la tecnològica. I podien discutir, compartir opinions, doncs bueno, tot això és el que s'ha generat per tenir el text del decret que teniu davant vostre. Què més bé? Doncs hi havia sessions de treball del grup jurídic d'administració digital de la Generalitat que es reunien gairebé cada setmana per anar revisant els continguts del decret. I també vam tenir sessions de treball amb les àrees d'organització de la Generalitat, de cadascun dels departaments i els responsables d'arxiu. Bueno, mireu, us he de dir una cosa. Jo que sóc superfan d'aquesta feina col·laborativa i que és molt enriquidora, però també podríem dir que bueno, es pot veure des del punt de vista que això s'alenteix una mica el procés. I no us negaré que en algun moment hem tingut algun patiment, no? Hem d'avançar amb més rapidesa. Però bueno, el que sí que és cert és que fer-ho d'aquesta manera ens permet ara tenir un decret que ens permet donar uns passos molt més sòlids. I sí que m'agradaria compartir amb vosaltres tots els protagonistes d'aquesta aventura, no? que podreu veure en aquesta presentació. Doncs tenim el Consorci d'Administració Obert de Catalunya, el Departament de Cultura, l'Oficina de Gestió Empresarial, la Direcció General d'Atenció Ciutadana, la PDeCAT, l'Agència de Ciberseguretat, la Intervenció General, el Gabinet Jurídic, bueno, el Departament d'Economia i Hisenda, Patrimoni Cultural, el CETITI, les àrees d'organització, Transparència i Bon Govern, l'ATC, o sigui que, com veureu, no ens vam estar de res, sinó que van intentar implicar a bona part de l'organització. Per tant, aquests dirien que són els protagonistes d'aquesta aventura. I des d'aquí vull aprofitar per donar el meu agraïment i posar en valor totes i cadascuna de les contribucions que es van realitzar en el marc d'aquests grups de treball que van crear per fer possible tenir avui aquest decret. Però també m'agradaria compartir amb vosaltres una anècdota. I és que quan van començar tot el procés de tramitació del decret, doncs van rebre l'informe de la Comissió Jurídica Assessora i van veure que encara havien de treballar alguns temes i algunes qüestions. Buf! Ja us podeu imaginar, no? Després de tot l'esforç, de tot, encara havien de treballar algunes qüestions més. Però en res, no van llançar la tovallola, tot el contrari. Van tornar a activar la maquinària per acabar de posar, jo dic, el llacet a cadascuna de l'articulat, diguéssim, d'aquest decret. Però sí que van rebre un reconeixement que ens va motivar molt. I és que la Comissió Jurídica Assessora reconeixia el treball ingent i lloable de les persones i els grups de treball que havien participat fent aportacions, estudis i propostes que tot això havia fructificat en un decret de gran complexitat en la matèria abordada. Per tant, déu-n'hi-do, no? Amb aquest paràgraf ja ens donava una altra vegada la força i la motivació per tirar endavant, no? Jo us diria que si haguessin de fer arribats a aquest punt, perdoneu, si haguessin de fer un resum de quins són els principals elements que regulen en aquest decret, a mi m'agradaria destacar els següents. Primer, la participació ciutadana en la creació dels serveis públics. Ho apuntava la secretària d'Administració i Funció Pública, no? Es preveu que en el disseny dels serveis es posi el ciutadà en el centre. Però més que posar el ciutadà en el centre, és que volem incorporar el ciutadà en el disseny dels serveis públics, incorporant, per tant, la participació ciutadana com un element essencial per dissenyar aquests serveis públics adequant-los a les necessitats reals. Dir-vos que recentment hem publicat la guia de serveis digitals que incorpora la metodologia a seguir precisament per dissenyar els serveis públics incorporant a la ciutadania. El segon element que podeu veure són les dades, no? Com a nutrient del servei públic.
Una de les disposicions que es podrien dir que són més innovadores d'aquest decret és la regulació del model, d'un model propi de govern de les dades. Aquesta regulació és única a l'Estat espanyol. Aquest model té com a objectiu l'organització transversal de totes les dades que disposa l'administració de la ciutadania. Amb aquesta nova organització de les dades, el que volem garantir és que qualsevol dada que s'hagi obtingut en virtut d'un servei públic estigui disponible per la ciutadania per tal de no haver d'aportar més cap dada o document. Hem de pensar que la tramitació dels serveis públics també, mitjançant l'ús de dades massives, permet aplicar tecnologies innovadores que milloren també l'eficiència i l'eficàcia de la prestació dels serveis i ens permet també ser, bueno, tenir més immediatesa, no?, en les decisions de l'administració i poder reduir el temps de resolució. I per això era tan important també amb aquesta filosofia regular aquest model de govern de les dades. El tercer element té a veure amb els serveis públics digitals, proactius i personalitzats per defecte. Aquí sortiria un cor, no? Es preveu la creació de serveis públics que per defecte sigui digital en el seu disseny, perquè al final el que volem és que els serveis públics siguin oferts i no sol·licitats. Bueno, per tant, el que volem és invertir la càrrega de la sol·licitud de manera que serà l'administració qui es posi en contacte amb el ciutadà per informar-lo d'allò que necessita. Però, clar, un element clau d'aquesta nova configuració i que després ens explicarà la ruta per poder oferir aquests serveis és el registre de consentiments que permetrà que el ciutadà pugui, si ens ha donat, no?, el seu consentiment, pugui conèixer on i com s'estan utilitzant les seves dades. Per tant, aquest consentiment és l'habilitador per poder oferir aquests serveis públics de manera proactiva. Us he de dir que sense consentiment, ara que no ens escolta ningú, això no és possible. El quart element té a veure amb l'empleat públic, l'empleat públic digital. El decret preveu un pla de capacitació de l'empleat públic que ens garanteixi no només que els empleats públics disposin de les capacitats necessàries per gestionar digitalment tots els serveis, sinó que un aspecte important és que puguin acompanyar a la ciutadania i donar-li el suport necessari per relacionar-se digitalment amb l'administració. I el cinquè element és el procediment administratiu. El decret regula les necessitats pròpies del procediment administratiu en la nostra administració. I com veieu aquí en aquesta infografia, es reforça l'atenció ciutadana amb la creació de les oficines d'atenció integral i personalitzades, que evitarà, això que tant hem somiat moltes vegades, no?, que la ciutadania s'hagi de desplaçar a diferents oficines per realitzar tràmits en diversos departaments. Aquestes oficines són el punt d'inici d'una tramitació prevista integralment i en format digital, instaurant, per tant, el principi del paper zero a tota l'administració de la Generalitat. Hem de dir que el decret, i ho veurem al llarg d'aquesta sessió, ens regula més qüestions en aquesta línia, com el tema d'identificació i signatura electrònica, que després veurem, perquè el que volem és facilitar un accés omnicanal i el que volem és posar les coses una mica més fàcils al ciutadà. Però això sí, sempre respectant els temes de seguretat i usabilitat en aquesta relació amb l'administració. Jo ara sí que diria que, sense més, li passaria la paraula a la Ruth Molina, que és la veritable protagonista, jo diria que és la protagonista principal d'aquest decret d'administració digital. La Ruth és una gran creient i és una, i és una lluitadora i per aconseguir realment una administració digital. Per tant, Ruth, et passo la paraula i que ens puguis explicar com hem avançat i quin és el contingut d'aquest decret. Doncs moltes gràcies, Esther. Realment aquí, com heu comentat i amb aquest resum sobre com hem pogut arribar a crear aquest decret, protagonistes som tots i realment és una feina molt col·laborativa i sense la participació de tothom, no?, amb aquest agraïment amb el qual em sumo
Evidentment no haguéssim pogut fer aquest decret tenint en compte totes les qüestions tan importants, totes i cadascuna d'elles, que hem volgut plasmar amb aquest decret per realment fer aquest decret un impuls més a nivell organitzatiu de lo que és l'administració digital i de la nova etapa que ens espera en endavant, no? Per poder fer realment efectiu tots aquests grans somnis dels quals parlaves com a funcionari i també com a ciutadà que m'agradaria doncs, poder veure aviat, com és la prestació de serveis proactius i bueno, realment tenir eines eficaces que facin àgil la meva tramitació i que com a ciutadà doncs, rebi aquest servei públic i no tingui que estar pensant en com demanar-ho. Com bé deies, aquest decret té, doncs, ara entrarem una mica més en la part d'organització del decret. Com tots els decrets, doncs, són títols, no? Són peces, no? Que jo he dibuixat amb una mena de puzzle perquè s'entengui millor. En aquestes peces, doncs, la primera seria el títol preliminar. Ja sabeu, el títol preliminar sempre ens parla d'aquestes coses tan avorrides que si hem aconseguit llegir el preàmbul doncs, i passem al títol preliminar, doncs, bueno, costa, eh? Hem de parlar de l'objecte, hem de parlar de l'àmbit subjectiu, hem de parlar de l'organització, hem de parlar dels instruments que han de possibilitar. Acostuma a ser un contingut farragós, però intentarem explicar-lo i donar-li tot el sentit. Hi ha un segon títol, que és el títol dels serveis digitals. I jo aquí vull destacar que per mi aquest és el rovell de l'ou, no?, d'aquest decret. És allà on hem posat el focus per permetre doncs, que cadascuna de dels articles que hem desenvolupat tingui sentit amb aquest nucli i tingui sentit amb un desenvolupament de serveis digitals innovadors i, com hem dit, basats en un model de govern de la dada que efectivament hem intentat dibuixar. Després tenim un altre títol, el títol 3, que és el que desplega el procediment administratiu, aquest règim jurídic particular de l'administració digital, que el que hem intentat és desplegar les novetats de la llei de procediment administratiu i d'altres normes, com veurem ara, i intentar doncs, resoldre alguna de les particularitats que requeria l'aplicació en el nostre àmbit de l'administració de la Generalitat, d'aquest procediment. I, per últim, les relacions amb l'empleat públic. És un títol molt curt i doncs, bueno, molt necessari desplegar doncs, per possibilitar efectivament aquesta relació de l'empleat públic amb la nostra administració en les actuacions com a empleats públics de la Generalitat. Per tant, comencem el títol preliminar que ens explicarà el què, el per aquí i per què hem fet aquest decret, no? Una mica ho heu avançat tots amb aquesta introducció, però el que volem és, com hem dit, explicar-vos en aquest títol quin és l'objecte, quin és l'àmbit subjectiu en el qual va dirigit aquest decret, quines són les finalitats i els principis que perseguíem amb aquest decret i la governança, l'estructura de la governança, que és un dels apartats per mi més importants, que d'alguna doncs, manera crea i estructura una nova governança, una nova organització interna per possibilitar aquest desplegament de les polítiques de l'administració digital de manera transversal, de manera homogènia i realment arribant allà on ha d'arribar, tenint tots els interlocutors ben definits i tots els rols ben definits. Pel que fa a l'objecte, doncs, bueno, l'objecte és senzillament poder tenir instruments organitzatius que ens permetin l'ús de les noves tecnologies. Doncs en aquests anys doncs han anat sorgint les noves tecnologies, no? Que ja no seria gaire correcte, no? Parlar de noves tecnologies, senzillament les tecnologies. Hem d'aplicar tecnologies als nostres serveis públics, als nostres serveis digitals, per possibilitar-ho necessitem organitzar, crear instruments organitzatius que defineixin com hem de fer la implantació en l'ús d'aquestes tecnologies. Per tant, primer la creació d'aquests instruments organitzatius per a l'ús de les tecnologies de la informació. Després, desplegar el règim jurídic particular d'aquesta administració digital. És a dir, en base a aquests instruments organitzatius que ens permetran crear i incorporar les TIC en el nostre desenvolupament com a administració pública, en tant en quant estem realitzant actuacions del procediment administratiu, doncs hem d'establir aquest règim jurídic particular de l'administració de la Generalitat pel que fa a aquest desplegament quan estem fent procediment administratiu.
I, per últim, definir aquesta estructura organitzativa que ens permeti efectivament aquest desplegament. Quines són els instruments, les ordres, les instruccions que hem de donar perquè efectivament aquest desplegament de l'administració digital que incorpora les TIC es faci de manera transversal, homogènia i sigui exactament igual a tots i cadascuna de les organitzacions que conformen la nostra administració pública. Per tant, l'objecte, molt clar i molt senzill. Hem de tenir en compte, i molt important, que estem fent un desplegament reglamentari de tres lleis fonamentals. Tot això que estem desplegant no ens ho hem inventat, no ens ve de la nostra ment i dels nostres somnis, sinó que, efectivament, estem fent un decret que desenvolupa tres lleis, bàsicament, o els preceptes de tres lleis molt importants. Per una banda, la llei de procediment administratiu, la llei bàsica, la llei 39 i també la llei 40 en alguns aspectes. Aquí el que fem és desplegar elements de la tramitació digital del procediment administratiu. Sabeu que la llei de procediment administratiu realment fa que la nostra administració crea una estructura jurídica perquè la nostra administració treballi única i exclusivament en digital, creant plataformes i assentant les bases comunes de totes les administracions per possibilitar la tramitació digital d'un procediment administratiu. En aquest sentit, doncs, aquestes plataformes que crea estructurals que crea la llei de procediment administratiu, doncs, les despleguem a través d'aquest decret. També aquest model d'interoperabilitat compartit amb aquests principis fonamentals i aquests drets de les persones a no aportar les seves dades. També despleguem aquests serveis compartits i aquesta interoperabilitat en els sistemes d'informació entre totes les administracions públiques i també qüestions d'integració de la interoperabilitat. Aquestes qüestions també van ser tractades amb una llei molt pionera al sector públic de Catalunya, que va ser la llei 29/2010, que és una llei que crea un model català d'administració digital particular i únic a totes les comunitats autònomes. No existeix un model d'administració propi a nivell de comunitats autònomes en cap comunitat autònoma de l'Estat espanyol i, per tant, doncs ens ha servit, tot i que és de l'any 2010, curiosament, sembla que hauria de ser antic, no? 10 anys amb l'administració digital són molts anys, però assentava realment les bases que hem pogut desplegar i actualitzar amb aquest nou decret, que està basat en aquests principis del desplegament d'una administració electrònica, d'aquest model d'interoperabilitat, aquest compartit també, amb aquest model de que tot el sector públic de Catalunya pugui compartir i reaprofitar els serveis i també la integració, com hem dit també, de la ciberseguretat. També estem desplegant alguns aspectes molt concrets a la llei 26, com poden ser la tramitació d'una notificació electrònica, alguns aspectes de signatura electrònica que ja apuntava també la llei 26 i les comunicacions interadministratives, aquests principis que s'establia també en la llei 26. La llei 26 té menor impacte i hem de tenir en compte també que la llei 27 ha estat derogada parcialment algunes qüestions d'administració digital, han quedat derogades per l'aplicació de la llei, per l'entrada en vigor de la llei 39. Per tant, en aquest sentit, doncs, hem fet aquest puzzle de desplegament, però la base legal us volia explicar que està bàsicament en aquestes tres normes. A l'àmbit subjectiu, per a qui és aquest decret? A qui li aplica aquest decret? Doncs tenim un hàndicap molt important, que és que, com hem dit, que estem desplegant la llei de procediment administratiu. La llei de procediment administratiu té un àmbit subjectiu també molt particular i hem hagut de traslladar aquest àmbit subjectiu de la llei de procediment administratiu també en el nostre decret. Per tant, allà on la llei de procediment administratiu diu que les administracions públiques estaran obligades a fer plataformes determinades, a tenir uns sistemes d'informació determinats i a complir amb unes obligacions, estem parlant d'aquest àmbit subjectiu que reflecteix en l'article 2.1. que serien els departaments, els organismes públics, les entitats de dret públic vinculats o dependents o els consorcis que estan adscrits a l'administració de la Generalitat. Aquest àmbit subjectiu, amb aquest àmbit subjectiu, li aplica la totalitat d'aquest decret. Per tant, tot el decret aplica en aquestes entitats perquè són allò que la llei de procediment administratiu anomena administració pública. Per tant, hem fet coincidir aquesta definició particular de la llei de procediment i de la llei 40 en el nostre decret. Per tant, un àmbit concret, que seria l'àmbit subjectiu, diguem, el nucli de l'impacte d'aquest decret, amb aquest àmbit, amb aquests ens. I d'altra banda,
hem volgut incorporar també un segon àmbit subjectiu, un segon gruix, que està en l'article 2.2, que serien les fundacions, amb presència o participació majoritària de la Generalitat, les associacions i societats constituïdes exclusivament per la Generalitat o els concessionaris de serveis públics o corporacions de dret públic, que són aquest segon gruix, aquest segon àmbit, en els quals només es li aplica el títol primer i segon d'aquest decret. Per tant, la part de procediment administratiu, en quan no són considerats administració pública per part de la llei de procediment administratiu, no els hi aplicaria. I aplicaria només el títol primer i segon en tant en quant aquests ens estan desplegant el model d'administració digital o estan fent ús de les eines i dels serveis d'administració digital de la Generalitat de Catalunya. I ara ens n'anem a explicar les finalitats, no? Una mica el per què, què és el que perseguim amb tot aquest desplegament organitzatiu, amb tot aquest desplegament de les particularitats del procediment. Doncs el que perseguim és ordenar el desplegament d'una administració digital amb la màxima eficiència i amb la màxima eficàcia, és a dir, que tots els serveis que posem a disposició portin valor públic en la ciutadania. Volíem també com a finalitat principal establir aquest model de govern de la dada, ja ho hem explicat amb aquesta introducció, importantíssim aquest model de govern de la dada per desplegar tots els serveis digitals i per desplegar aquesta nova configuració de l'administració digital i també establir les particularitats, com hem dit, les poques particularitats que, com sabeu, ens deixa la llei de procediment administratiu, però sí que establir algunes qüestions que, a més, amb l'entrada en vigor de la llei, amb la posada en funcionament d'aquesta llei, doncs, han suscitat algunes interpretacions o algunes dificultats i hem intentat esmenar-les o ajudar a la interpretació de la llei a través d'aquest establiment de particularitats de procediment administratiu. Continuem una mica doncs, amb aquest plantejament, el per què, quins són els principis. És molt important la regulació dels principis al llarg de tot el decret. Hi ha principis molt específics que han de planar i han d'inspirar tota l'adequació i tot el desplegament d'aquest decret, que són nous principis. Ja sabeu tots que tenim principis fonamentals del qualsevol compliment, que és el principi de legalitat, el principi de la transparència. Hi ha molts principis que ja operen a l'hora de desplegar qualsevol norma, però aquí hem volgut copsar aquells, com deia l'Esther, no? De tot aquell somni que ens inspira, doncs són aquests principis nous, la proactivitat en els serveis, la personalització dels serveis públics, fer que aquesta administració, que aquest desplegament a l'administració sigui amb la màxima participació i proximitat a la ciutadania, incloure totes les persones i els grups en aquesta nova configuració de l'administració. També tenim molt en compte, i això ja fa molt de temps que hi estem treballant, no? En tenir aquesta necessitat de tenir qualitat en els serveis, no? Tots els mecanismes que ens permeten doncs, que la qualitat dels serveis sigui un fet, que puguem avaluar finalment si el servei s'ha fet adequat, si ha tingut el resultat esperat, o donar aquesta confiança en l'administració digital, fent que aquesta participació sigui molt activa, doncs, perquè realment sabem que hi ha un gruix de la ciutadania que, malgrat utilitzar els serveis digitals en l'àmbit privat, de manera molt natural, quan estem parlant amb l'administració, crea doncs, a vegades reticència o desconfiança, segurament pel desconeixement amb com estem desplegant i amb com estem prestant serveis. Per tant, és fonamental doncs, que qualsevol de les actuacions que demana el decret desplegar doncs, o que estan previstes estiguin realment inspirats en aquests nous principis, que són principis de la nova administració. I tenim, per últim, amb aquest primer títol, el desplegament de l'estructura organitzativa que ens permetrà una governança transversal, homogènia i corporativa de l'administració digital. En aquest capítol de governança s'estableixen els elements estructurals bàsics per una governança, com hem dit, corporativa i transversal i que arribi a qualsevol servei o a qualsevol unitat de l'administració de la Generalitat. Primer de tot tenim el Consell Estratègic d'Administració Digital, que és aquest òrgan al qual se li encarrega aquest lideratge, aquest impuls de les polítiques d'administració digital i se li encarrega també aquesta coordinació entre tots els òrgans i tots els responsables del desplegament d'aquest àmbit.
Aquest Consell Estratègic d'Administració Digital, com ja sabeu, es va aprovar, es va crear formalment mitjançant el decret 228-2019, on hi ha totes les seves funcions molt més detallades, on hi ha la composició a través d'altres d'unitat o d'òrgans específics que es creen sotmesos amb aquest Consell. I, doncs, bueno, sabíeu que és la base, el nòdul, diguem, de lideratge estratègic que ha d'impulsar totes les mesures i totes les modificacions necessàries per a un desplegament de l'administració digital. Després tenim, dintre d'aquests elements estructurals de la governança, la capacitació, el pla de capacitació de l'empleat públic. Com hem dit, ets cabdal, s'ha valorat cabdal la participació de l'empleat públic en l'elaboració dels serveis digitals, però sobretot molt important posar el focus en la creació de nous perfils que necessita l'administració per poder realment ser una administració digital, nous perfils professionals i la incorporació i l'habilitació per totes les competències noves en l'àmbit de l'administració digital. Els funcionaris, en tant en qual desenvolupen aquestes tramitacions digitals, han de ser coneixedors, han de tenir la competència necessària per poder realitzar les seves actuacions en aquest àmbit. Per tant, es preveu la creació d'un pla de capacitació de l'empleat públic que reculli totes aquestes qüestions, des de la creació de nous perfils, a l'adaptació de les competències, l'adaptació de dels continguts dels nous concursos, doncs amb tota la informació necessària perquè els nous empleats públics ja tinguin aquesta competència o estigui assolida aquesta competència amb les oposicions. Després, també com un element cabdal en aquesta governança, com hem dit, l'articulació de la participació de les persones en l'administració digital. I es preveu aquesta participació a través dels mecanismes de participació que ja tenen o que ja estan previstos i coordinats per la Direcció General de Participació i així mateix la participació en tota la creació, com hem dit, dels serveis digitals, tant des del moment en què es creen com fins a l'avaluació. Preveure doncs, la participació també perquè qualifiquin o valorin si el servei digital, el servei que s'ha posat en marxa, és o no adequat a les finalitats que es van perseguir. Doncs s'articula, evidentment, com un element essencial i cabdal. Després, un altre dels elements i dels instruments d'aquesta governança seria un model organitzatiu. Es requereix que hi hagi un model organitzatiu transversal que permeti implementar a tots els òrgans de l'administració de la Generalitat, a tots els departaments, l'administració digital de la mateixa manera. Es preveu un model organitzatiu que inclogui doncs, com grups que es puguin trobar a petita escala en cada departament o en cada unitat, a l'àmbit de les dades, a l'àmbit de la gestió documental i arxiu, a l'àmbit l'àmbit jurídic o a l'àmbit organitzatiu. És a dir, hem de fer com petits grups. Aquest seria com el nostre antecedent d'aquest model organitzatiu, vindria a ser els famosos GTMs, que han tingut un gran èxit dintre dels departaments i que han sigut veritables impulsors interns en els departaments d'aquest desplegament d'administració digital. Per tant, aquests grups de treball multidisciplinars d'alguna manera s'eleven a model perquè realment hem tingut una molt bona experiència en el desplegament d'aquests grups i és la base i serà la base per desplegar aquest model organitzatiu transversal a nivell departamental. I per últim, com un element també estructurat en la governança, s'han previst els plans anuals de desplegament de l'administració digital, és a dir, hem d'instrumentalitzar aquest desplegament a través de plans que estableixin una planificació, que s'estableixi un seguiment i que s'estableixi realment una avaluació de resultats. Tot això, dit de paraula, doncs, bueno, és el que fem no? tots no? cada dia. No, faré això, faré l'altre, no anem a escriure-ho, anem a planificar, anem a preveure quines són les necessitats de tots per poder establir una bona estratègia i una bona planificació d'actuació en el desplegament de l'administració digital. Per tant, és un element que s'ha tingut en compte amb un articulat específic de com s'han d'elaborar aquests plans anuals de desplegament i com s'han de planificar i avaluar i de quina manera rendiran aquestes comptes directament a través del Consell Estratègic perquè el govern aprovi aquestes planificacions i aquestes actuacions futures que es puguin dur a terme com a conseqüència d'aquesta planificació i d'aquesta avaluació. Ruth, espera un moment abans de seguir, perquè m'han quedat alguns dubtes.
Jo sé que als juristes us encanta això de la regulació, però realment havia necessitat de fer una nova regulació? Bueno, realment hi havia necessitat, efectivament. Sabeu, i una administració, doncs l'evolució en 2 anys és espectacular, però quan estem parlant d'eines de serveis digitals i d'aplicació de les tecnologies de la informació, el salt, la necessitat d'adequació i d'innovació és constant. I realment hem fet un salt no només perquè tenim a la tecnologia picant-nos a la porta, no? Reguleu les dades, i on teniu les dades? I com ho farem? I tenim la tecnologia ja esperant amb uns serveis estupendos que ens faran un tractament massiu de la informació, que ens faran molt més ràpida la tramitació. Necessitem donar-li a la tecnologia aquesta base perquè sigui d'aplicació a tota l'administració de la Generalitat. Tothom hem d'entendre igual i hem de tenir aquests mecanismes organitzatius, aquesta estratègia organitzativa i de governança que ens permeti que realment entri la tecnologia per la porta grande, no? Diem, li deixem entrar per la porta gran i permetem que s'instal·li a l'administració d'una manera organitzada i prevista. Llavors, una de les qüestions més importants per les quals realment aquest decret era molt necessari és aquest, precisament, no? Aquesta nova dimensió de l'administració digital que ens obliga a treballar d'una manera diferent, no? Si volem serveis personalitzats, hem de dir-li a la ciutadania què és un servei personalitzat. Això no ho tenim escrit enlloc. Això no està escrit enlloc, és realment un desiderato que hem plasmat amb una norma, creant una nova forma de serveis i inspirant que l'administració actuï d'aquesta manera. Per tant, imprescindible, totalment imprescindible, que hi hagi aquest decret i que s'hagi fet aquesta evolució amb el decret anterior. Jo, en tot el que has dit, penso que es queda ja fins i tot curt, que hem de pensar en una llei, en un futur, no? Quan estaves explicant el marc normatiu. Però, bueno, ara no ens ficarem en això, no pateixis. Però ara sí m'has fet por, Esther, ara m'has fet por. Tu quan dius alguna cosa... Però sí, hem de pensar en una llei. Sí, hem de pensar a lo grande. Fem una llei. Totalment d'acord. S'ha d'actualitzar també la llei de procediment administratiu nostra i s'han d'actualitzar algunes normes, doncs, que ens permetria encara més poder fer aquesta adaptació i aquest impuls a la innovació en l'administració. Mira, quan estaves parlant de l'àmbit subjectiu, jo ho he de tenir clar, Ruth, perquè jo penso que aquesta sempre és la part més complicada. A més, saps el que passa? Que des de principis de setembre, des del dia 5, tenim una fundació que ens està trucant cada dia perquè vol tenir accés al servei corporatiu de Denotum. Puc fer-ho realment? Li puc donar accés a aquesta fundació? Entra dit de l'àmbit de subjectiu? Efectivament, Esther, efectivament. Com hem previst aquest doble i subjectiu, la finalitat de dividir aquest àmbit era precisament per poder tenir doncs molt clar qui era administració pública d'acord amb la llei de procediment. Recordeu que una part, com hem dit, de l'objectiu, de l'objecte d'aquest desplegament és poder desplegar procediment administratiu. Per tant, havíem d'estar totalment alineats a la conceptualització d'administració pública que ens fa la llei de procediment i la llei 40, però per altra banda, volem que tot el sector públic que depèn de l'administració de la Generalitat o que està vinculat a l'administració de la Generalitat pugui accedir als nostres serveis, en tant en quant són gestors de vegades d'actuacions públiques o se li encomanen la gestió de determinats procediments. Per tant, en tant en quant estan fent aquesta gestió pública, una fundació li pots dir perfectament que pot accedir. Què farem perquè accedeixi? I això és molt important. Hem de complir amb les garanties, amb les condicions de garanties i de seguretat que hem de complir. Per tant, hem de fer un conveni i això està regulat en la disposició final, la disposició addicional primera, que determina que aquest àmbit d'actuació, aquest segon àmbit d'actuació, requerirà d'un conveni perquè nosaltres puguem estipular quines són les condicions d'usabilitat d'aquest servei, en quines condicions de garantia i de seguretat hi hauran d'accedir i pactarem, doncs, mitjançant conveni, doncs, aquesta accessibilitat, però, evidentment, ho hem posat, tenen plena capacitat de poder fer ús d'aquests serveis digitals. Ara em queda una mica més clar. Ara li diré a l'Ester Peña que prengui nota perquè ara ja sí que podem contestar aquesta fundació que ens estava trucant. I només per resumir una mica, no? Perquè saps que costa una mica, no? Assimilar.
Quin canvi suposa aquest nou decret respecte precisament a l'àmbit subjectiu, però d'acord amb la regulació que teníem anteriorment? Bé, en el nou àmbit subjectiu, bàsicament el que hem fet és recollir diferents àmbits subjectius de diferents normes. Per exemple, teníem en el decret de seu electrònica que per accedir als registres electrònics doncs calia, doncs, hi havia un àmbit subjectiu directament establert, que no era exactament igual del decret anterior, del decret 56-2009. No era el mateix decret, no era el mateix àmbit subjectiu i, per tant, tenien sempre dubtes. Si accedeix al registre electrònic, aquest àmbit subjectiu sí i aquest àmbit subjectiu no. Si accedeix amb aquest altre, a través d'aquest altre decret o està sota l'empara d'aquest altre decret, tenim un altre àmbit subjectiu. I sempre teníem el dubte. Llavors, amb la col·laboració estupenda que tenim de la nostra oficina del sector públic, vam poder endreçar qui era administració pública d'acord amb la llei de procediment, hem pogut endreçar quin és el sector públic que ha d'englobar, que ha de poder accedir a tots els serveis digitals de l'administració de la Generalitat i, a partir d'aquí, configurar un àmbit subjectiu igual per a tots els serveis digitals. I aquest és el gran canvi, jo crec, i el gran avenç que hem tingut amb aquesta nova configuració. Heu de saber, perquè bueno, m'he oblidat de dir-vos, jo el que volia avui era explicar-vos algun secret sobre el contingut de com hem arribat a treballar. I ja que estem parlant de secret, aquest és un dels secrets millors guardats. Hem tirat moltes hores d'elaboració d'aquest decret per poder configurar aquest àmbit subjectiu. És a dir, espero que... I no ha estat gens fàcil, Ruth. I no ha estat gens fàcil. Per tant, el primer secret, a l'àmbit subjectiu, com ja sabeu, no, els que elaboreu normes, doncs és una de les qüestions més importants i realment penso que ho hem pogut resoldre tota la problemàtica que ens ha suscitat amb l'entrada en vigor de la llei i, sobretot, amb la diferent configuració dels àmbits subjectius en l'accés a les diferents eines. Encara que aquí, a nivell operatiu, encara tenim molta feina a fer, evidentment, però bueno, es tractava de tenir una base i a partir d'aquí construir. Jo ara callo, Ruth, ara de moment no et faré cap pregunta, però em quedo per si de cas, eh? Perquè després, al final, ja saps que ja vinc a totes les preguntes. No, tu preguntes, Ter, eh? Jo ja sé que tu ets una alumna avantatjada. Qualsevol moment... Fes la pregunta. Llavors entrem en el segon títol, que és el títol dels serveis digitals. És el que jo us he explicat, que per mi és el nòdul, és el rovell de l'ou d'aquest desplegament. Els serveis digitals, el títol dels serveis digitals, ens expliquen aquest model de govern de la dada, ens expliquen la creació dels serveis digitals i ens expliquen que hem d'integrar el model de ciberseguretat dintre dels serveis digitals. Això, com he comentat, ja estava previst a la llei 29, però aquí veurem millor quins són els instruments d'aquest model que hem volgut integrar. Comencem amb el model de govern de la dada. Bé, jo diria que hi ha el rei i la reina, no? Dintre del decret. El rei és el model de govern de la dada i la reina és el servei proactiu, diguem-ho així, o a l'inrevés, perquè no hi ha gènere aquí. Doncs, realment, el model de govern de la dada, com hem avançat a la introducció, és una innovació tant a nivell de creació del model com a nivell de regulació pròpia. No hi ha cap administració pública que hagi instrumentalitzat i que hagi creat una organització pròpia del model de la dada a través de cap norma. Per tant, nosaltres realment aquí ens vam arremangar, ens vam aventurar i, bueno, com diem, no hem sigut els pioners, també una mica inconscients, eh? Perquè quan fas això a vegades has de tenir un punt d'inconsciència perquè realment no tenim una base o un miratge per regular aquest model. Tenim una base legal, recordem, la llei 29 i la llei també de procediment administratiu estableix que les administracions han de treballar en dades, han de treballar amb documents electrònics i, per tant, aquesta configuració de la dada i del document com a element essencial a la tramitació ens obliga a organitzar precisament això que pretenem amb el govern de la dada, a organitzar un model de la dada propi. També parlem amb aquest model de govern de la dada, aquest intercanvi, com ens intercanviem les dades, com intercanviem la informació dintre de l'administració de la Generalitat i també cap enfora, amb altres administracions públiques. També expliquem en aquest títol quins són els processos i els serveis digitals, on estan
per què fem servir aquestes dades, sota quins processos estem fent servir aquestes dades. Nosaltres no fem servir dades perquè ens vingui de gust o perquè doncs, ens inspirem un dia i vull una dada doncs, determinada per fer no se sabe què, no? Estem sotmesos amb unes competències pròpies, amb unes actuacions i unes funcions que ens són pròpies i que, per tant, estan subjectes a aquesta actuació a processos determinats, on trobarem aquests processos. I després, la gestió arxivística, fonamental. Les dades, els documents, els expedients electrònics, ha d'estar sotmès als criteris de gestió arxivística i documental que tenim a l'Administració de la Generalitat. Per tant, comencem amb la reina o el rei, m'és igual, el govern de la dada de l'Administració de la Generalitat. Què hem volgut amb aquest model o amb aquest govern de la dada? El que hem volgut és crear criteris corporatius per a un model comú. Volem un model comú de govern de la dada que sigui aplicable a qualsevol de les unitats organitzacions de la nostra administració. Els criteris corporatius comuns, doncs, el que preteníem era establir quins eren els elements essencials d'aquest model. Doncs, des de que doncs, l'actiu digital, la dada, ja que és un actiu digital compartit, fins i tot doncs, el criteri de que totes les dades tinguin una semàntica exactament igual, que quan jo dic carrer, l'Ester no li digui via, o hi hagi l'Ester Penya que li digui doncs, el C barra, no? És a dir, una mateixa semàntica, homogeneïtat en la semàntica, el fet de que és un model comú però adaptat a totes les especialitats, que ha de recollir totes les dades fonamentals i altres dades sectorials per poder ser emprades per qualsevol organisme. I, sobretot, un model subjecte a un marc normatiu de protecció de dades, de transparència i d'accés a la informació i a l'estadística. Sabem que les dades poden ser emprades si, evidentment, tenim una habilitació legal per fer-ho. Si les dades són dades que han d'anar a informació pública, doncs estan subjectes a la normativa de transparència i també la possibilitat que aquesta informació pugui ser emprada per a finalitats estadístiques. Per tant, el model sempre amb aquesta visió, amb aquesta base legal, respectant aquesta base legal en tots els casos i que està planejant sobre tot el model. I també el que hem volgut és establir un instrument organitzatiu fonamental, que és el protocol, que és aquell protocol, aquell instrument que ens permetrà fer una gestió transversal de la dada i establir un contingut mínim que ha de tenir aquest protocol, com quins seran els responsables, els rols i les responsabilitats, com es diran les metadades, o el que comentàvem, com quina és la semàntica, l'arquitectura, quin és inclús el catàleg, on tenim el catàleg de dades, no? Doncs el protocol seria l'instrument per permetre que pugui incorporar el model, poder aplicar realment el model de govern de la dada previst dintre de qualsevol actuació de l'Administració de la Generalitat. Sobretot el que hem volgut és que sigui un model participatiu. No ho preveiem d'una altra manera. Les dades les tenim tots i les tenim repartides. El que volem, efectivament, és que sigui un model participatiu on les necessitats sectorials es vegin incorporades a les necessitats bàsiques o fonamentals en el consum d'aquestes dades. Mira, Ruth, t'expliques superbé, però malgrat tot a mi em queden alguns dubtes que m'agradaria aclarir, no? Perquè has explicat una mica, no? Has explicat el model de govern de la dada, però què vol dir realment? I més enllà, o sigui, de veritat calia regular aquest model? Era necessari aquesta regulació? Per què l'heu regulat? Quin sentit té per la nostra administració tot això? Doncs és molt necessari. Era fonamental i realment era fonamental i un gran repte, com hem dit. El model de la dada, un govern de la dada, al cap i a la fi és un conjunt de principis i de mesures que hem d'adoptar per poder garantir la qualitat de les dades que tenim, per poder garantir la disponibilitat i la seguretat de les nostres dades. Dades en tenim tots, però són dades de qualitat? Estem segurs de que perduraran i tindrem disponible aquesta informació per evitar que els ciutadans tinguin que tornar a portar per enèsima vegada amb l'enèsima subvenció el mateix número de DNI o el mateix certificat? On tenim les dades? Són de qualitat? Tenen la seguretat necessària perquè estiguin reservades per la utilitat i les finalitats que estan previstes? Doncs això cal escriure-ho.
cal que tothom tinguem molt clar on està, quin és aquest model, quins són aquests principis i aquestes mesures que es preveuen. Però sobretot calia un model, perquè el model és aquest marc de treball que ens permetrà aplicar aquest govern de les dades. Aquest marc de treball és aquest conjunt de normes o de processos que ens permetran que cada vegada que jo faig un servei digital pugui agafar aquest model i plasmar-lo en aquest servei digital, garantint, com hem dit, tota la disponibilitat de la informació, la seguretat i la qualitat de les dades que jo tinc. I, per últim, molt important, que jo pugui posar en un document, que pugui crear un instrument com és el protocol per facilitar que jo ho pugui fer correctament amb totes les passes i amb tots els processos necessaris per poder aplicar i tenir aquest model de la dada, de govern de la dada. Com ja saps, perquè tu ets una experta, eh? Ara m'ho estàs preguntant, però jo sé que tu ets una experta. El model de la dada són models teòrics i n'hi ha tants models com model teòric es puguin imaginar. L'administració ha optat per un model concret i hem volgut escriure'l perquè no hi hagi cap dubte, per tenir molt clar quins són aquests principis i aquestes mesures que volem aplicar en el nostre govern propi de les dades. A mi m'ha dit la Rosa Maria Font, que va estar participant en aquest grup de treball, m'ha explicat que vau tenir un debat molt profund, que no va ser una qüestió tampoc senzilla, no?, de plasmar en aquest decret, o sigui que... Efectivament. Com que som una mica inconscients, doncs vam voler posar sobre de la taula doncs, tots els interlocutors, totes les persones que realment tenen aquesta visió del govern de la dada per anar construint una mica aquest model i que tothom se sentís còmode en el model i tingués el rol necessari i el rol adequat. Com hem dit, em quedo amb l'última transparència. És un model totalment participatiu i totalment pendent de totes les necessitats, és a dir, incorpora les necessitats sectorials i també les dades fonamentals. Moltes gràcies. Et deixo que continués, que és molt apassionant, la presentació. Gràcies. Bé, doncs, després d'haver definit aquest model de les dades, ens preguntàvem, bueno, però i com les intercanviarem? Com interoperem? Com ho fem? Perquè hi hagi aquesta transmissió i aquesta accessibilitat interna i externa a les dades. Doncs, bueno, a través de mecanismes d'intercanvi, d'interoperabilitat i d'accessibilitat. Aquesta també és una qüestió que la vam treballar molt, amb la Rosa Font, precisament, que ens vam haver de seure a parar màquines perquè tot era interoperabilitat, però no tot és interoperabilitat. Entesa com la interoperabilitat que tenim ara sota l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat, on es comuniquen els serveis, no? On es comuniquen les plataformes, que té un instrument molt definit. Aquí el que volem és, bueno, senzillament, tenim dades a l'Administració de la Generalitat, on les tenim, com les intercanviem, com permetem que a nivell intern aquesta informació sigui fàcil. Primer ja hem dit, com que tenim el model, ja sabrem on tenim aquestes dades i com es diuen les dades, però hem d'habilitar altres sistemes, com seria la interconnexió de bases de dades distribuïdes o altres sistemes, com la federació de carpetes. Doncs hem habilitat altres instruments i, sobretot, el que hem previst és que es faciliti aquest intercanvi a través d'entorns tancats. Com hem de fer? Quina garantia tenen els nostres intercanvis en entorns tancats? I organitzar per determinar les condicions, les garanties. És a dir, si jo tinc que fer una interconnexió entre bases de dades distribuïdes, qui defineix quines són les condicions i les garanties? Doncs hi ha un instrument específic, estem ja organitzats per poder establir-ho a través d'un departament, que és el Departament de Polítiques Digitals, que determinarà aquestes condicions i aquestes garanties perquè, efectivament, puguem primer volcar i fer palès aquest model de govern de la dada, però també per poder garantir la seguretat de cara a totes aquestes normes que hem comentat, a la llei de protecció de dades, al reglament o les normes de transparència ara no em surt la paraula, estadística. I, per últim, una qüestió molt important, un element molt important, que és aquest mapa d'intercanvi de dades que hem volgut també regular i que també es preveu la seva integració amb el catàleg de dades que està previst en el protocol del model de govern de la dada. Aquest mapa d'intercanvi de dades és, doncs això, dintre de l'univers que tenim de dades, de repositoris, de back-office, de sistemes, on tenim la dada i on podrem intercanviar-les.
què és el que necessito, quines condicions d'accessibilitat tindré per poder fer possible aquest intercanvi. Doncs aquest mapa de dades és un dels instruments fonamentals per poder, doncs, efectivament, permetre aquest intercanvi amb totes les garanties. Després tenim l'altra dimensió, que hem dit, la interoperabilitat. Això ja és molt més conegut per tots i no hi ha tants canvis, respecte a la regulació que feia el Decret 56. Aquesta interoperabilitat, doncs, preveu, doncs, els instruments necessaris per portar a terme la interoperabilitat de dades entre l'administració de la Generalitat i altres administracions públiques, tant del sector públic de Catalunya com de fora, i doncs, hi hauria, doncs, la regulació d'aquest catàleg de dades i documents interoperables que ja tenim actualment aprovat, on hi ha totes les dades i els documents que es posen a disposició de les administracions públiques com a emissors i que nosaltres podem accedir com a receptors. I també el que sí que hem creat o hem previst un nou instrument per a l'interoperabilitat, que és la guia d'interoperabilitat. Sabeu que tenim un protocol d'interoperabilitat que perdrà la seva vigència en el moment en què aprovem aquesta nova guia d'interoperabilitat. Era molt necessària aquesta nova guia perquè realment el protocol anterior dibuixava un procediment que veritablement ha quedat molt obsolet i creiem que li hem de donar una nova dimensió a aquesta interoperabilitat, a nova interoperabilitat, incorporant també fins i tot aspectes sobre l'intercanvi intern de circuits i aspectes d'intercanvi intern de dades. I per últim, també es regula en aquest apartat a l'accés de les persones a les seves dades. Per tant, des de si són dades obertes i, per tant, ha d'estar totalment connectat al sistema que tingui dades obertes amb els sistemes previstos per a la publicació d'aquestes dades i també garantir l'accés a les pròpies dades. Nosaltres volem que els administrats puguin accedir a les dades que l'administració té d'ells i puguin gestionar, un dels elements ara veurem és el registre de consentiments, però la visió o el nostre somni és garantir aquesta accessibilitat a les dades pròpies. Després, com hem dit, hem dibuixat també un nou instrument organitzatiu, que és aquest catàleg, l'aprovació d'un catàleg corporatiu de processos. Ja sabeu que tenim un servei digital, que és el catàleg corporatiu de processos, que és aquest servei on hi ha la informació per gestionar, racionalitzar i normalitzar tota la informació que tenim dels processos i serveis. Ara també us diré un dels secrets. Aquest catàleg de processos ens ha de servir també perquè l'Estat també té previst tenir un únic catàleg de processos a nivell de l'Administració General de l'Estat i de totes les administracions públiques. Un dia d'aquests ens tocarà, no, fer possible la interoperabilitat dels serveis que hi ha amb l'Estat també a través de la identificació unívoca dels mateixos processos, no? Per tant, crec que serà un dels elements més importants en endavant que hi hagi aquest catàleg, que hi hagi tota la informació sobre els processos i les dades que tenim dels processos en aquest catàleg, perquè realment serà el pont de comunicació dels nostres catàlegs amb altres serveis digitals de la resta de l'Estat. I arribem a la gestió arxivística. Ja parlem de dades, parlem de dades. Les dades també han d'estar sotmeses a la gestió arxivística i documental de l'Administració General i de l'Administració de la Generalitat. Hi ha una gran innovació, que és aquesta nova forma d'anomenar les dades o una nova ampliació d'aquest concepte de dades o de documents, que seria l'actiu digital. Us he de dir i hem de felicitar en aquest sentit els que van participar en el grup de treball de cultura, que aquesta nova dimensió de la gestió arxivística ha estat impulsada pel Departament de Cultura. Els hem de felicitar perquè han tingut un èxit abrumador en els foros i en els xats que tenim compartits amb altres administracions públiques, doncs que realment veuen molt encertat aquesta nova dimensió de la gestió arxivística que abarca l'actiu digital i les dades. I doncs, el que preteníem bàsicament és que tota aquesta nova dimensió de l'actiu digital estigui sempre sotmesa a la gestió arxivística, als instruments, a les normes i als processos de la gestió arxivística de les dades i dels actius. I, per tant, en aquests instruments tècnics que té el Departament de Cultura i que ha de desplegar el Departament de Cultura, ja en té desplegats, però actualitzar, en tot cas, s'integra totalment aquest nou concepte de l'actiu digital. No, Ruth, perdona, és que li he enviat un missatge al Lluís Cermeno i no m'ha contestat. És que això de l'actiu digital, clar, és una cosa nova, l'he estat buscant també i no l'acabo de trobar. Exactament què és un actiu digital? Pues un actiu digital ve a ser qualsevol informació.
qualsevol informació que s'obté o que genera per part de l'administració pública com una actuació. Perdona, una imatge pot ser un actiu digital? Una imatge, un fitxer, un Twitter, una publicació. Un missatge de Twitter, també? Un missatge de Twitter, no? S'entén, no? I molt encertadament, no? El Departament de Cultura entén que té una rellevància cabdal un Twitter del nostre president, per exemple. Doncs aquest actiu digital és aquesta nova dimensió que va més enllà de la dada o del document electrònic amb el que estem acostumats a treballar, però sí que ens dona aquesta nova configuració de que tota la informació no només està amb el document o la dada que ja està previst, sinó que això són dades, l'actiu digital és una dada, el Twitter és una dada i ha de ser tractada i gestionada de la mateixa manera que un document administratiu o que un expedient administratiu. Ara entenc també perquè Atenció Ciutadana té també interès, no?, en aquesta definició de l'actiu digital, no?, per aquesta relació també que tu estàs comentant, no?, els missatges de Twitter, no?, els tuits també es poden considerar un actiu digital. Ai, gràcies. Gràcies per l'aclariment, Ruth. Sí, sí, ara veureu que cada vegada que veureu un Twitter, un Telegram, el que sigui, vull dir, qualsevol informació que puguem emetre a través de les xarxes socials, també són actius digitals. Els haurien de considerar com qualsevol altre document administratiu o dada generada amb una actuació administrativa. És molt important i, com he dit, ha sigut de gran rellevància aquesta nova definició i molt ben rebuda i molt lloada per altres administracions públiques que crec que en endavant veurem en altres llocs, no?, aquesta definició de l'actiu amb tota l'amplitud que comporta la informació que pretén. Clar, és que si no estem acostumats, no?, a que eren els documents vinculats a un expedient i clar, aquí hi ha una visió molt més àmplia i és veritat que ara estem tot el dia que si a les xarxes... Bueno, hi ha una nova forma de comunicar-se i de relacionar-se. Efectivament, i aquesta informació és cabdal que estigui perfectament gestionada, que estigui disponible, no ara... no? Que si es tanca la compte del Twitter d'un president o es tanca la compte del Twitter d'alguna organització determinada, efectivament el que volem és que aquesta informació que es considera rellevant i doncs, dintre del termini de conservació determinada doncs, pugui ser conservada i pugui perdurar sí, d'acord amb els criteris que estableix el Departament de Cultura a través dels seus instruments de gestió arxivístic. Gràcies. Per tant, també com reitero la felicitació, no?, amb aquesta visió tan innovadora del Departament de Cultura sobre aquest tema. I anem a l'última part, que seria la del servei digital, que és la part del capítol on nosaltres determinem com s'han de crear els serveis digitals a l'administració de la Generalitat. Ja ho hem dit, tenim aquest model de la dada, tenim aquesta gestió arxivística de la dada, però com hem de crear? Doncs hem creat un procediment que està basat en uns principis, que és la creació d'aquest servei té uns principis propis que podreu trobar, que bueno, bàsicament el que volem és que el servei tingui una finalitat de portar el valor públic a l'administració, que estigui en constant revisió, en constant innovació, que faci servir la tecnologia amb la finalitat pròpia de millorar sempre un servei públic. Per tant, incorporem principis nous amb aquest punt molt concret de la creació dels serveis digitals. També establim el disseny dels serveis digitals i establim quins són els criteris i els elements que s'han de tenir en compte per a la creació d'aquest servei digital. Doncs, per exemple, la coordinació amb altres organismes de la Generalitat, per exemple, no? Sembla una qüestió molt fonamental, però abans de fer un servei hi ha un altre administrador, un altre òrgan que hi hagi creat un servei semblant, doncs vaig a preguntar-li, la participació ciutadana, puc preveure quan creo aquest servei digital que participi la ciutadania? Els hi puc donar veu abans de fer-lo? Si és possible, evidentment. Quina serà la manera en què jo avaluaré aquest servei digital? Ha sigut útil? No ha sigut útil? De quina manera, quins mecanismes tinc per valorar la qualitat d'aquest servei i l'adequació a la finalitat prevista? La planificació i la creació és una qüestió també que s'ha tractat com un element estructural a la governança. Necessitem planificar, necessitem saber quines necessitats tindrem, quina és la volumetria, és a dir, planificar tot el que té a veure amb la creació d'aquest servei a través del pla anual. L'avaluació i la millora, efectivament, hem d'incorporar amb la creació d'aquest servei com farem aquesta avaluació, com farem la millora, quin serà l'adequació constant d'aquest servei a la pròpia creació del servei. I
Com has apuntat tu, tenim una guia. Ja tenim una guia aprovada, ja tenim una guia elaborada, l'hem d'aprovar perquè volem formalitzar. Jo saps que sóc molt formaleta, eh? A vegades sóc molt així, ho sé. I a mi m'agrada que les coses es formalitzin amb les ordres, amb els instruments que pertoca, i caldrà fer una ordre per aprovar aquesta guia realment perquè sigui d'aplicació en tot aquest àmbit subjectiu que estàvem comentant. Aprofito guia... per dir-te que la guia ja l'estem testejant, eh? Ja estem fent pilots amb aquesta perfecte. Guia. Així, quan fem l'ordre, puguem puntualitzar les qüestions que puguem que vagin suscitant alguna problemàtica o alguna adequació, requereixi adequació. Per tant, la guia l'aprovarem per ordre perquè sigui d'aplicació a tots els departaments i a tots els ens que han d'aplicar-la. El Josep Maria t'anirà passant la informació, Ruth, no pateixis. Segur. Estem tots connectats. I el servei proactiu i digitalitzat. Bueno, ja hem dit, no? Hi havia el rei, la reina i el rei. Doncs hem de parlar dels serveis proactius i personalitzats. Un article molt important. Per què? Perquè realment el que hem pretès és definir. Volem definir què és un servei proactiu o personalitzat. Al cap i a la fi és un servei informatiu. El que volem és informar la persona de manera predictiva i anticipada sobre les necessitats que pot tenir. Jo tinc les dades, tinc la informació i... ja el sol·licitant ja no és vaig a mirar la web del departament, vaig a veure que tenen permís, sinó jo tinc una informació, si tu vols i consenteixes, et passaré aquesta informació per poder fer per poder oferir-te aquests serveis. Finalitats. Evidentment, hem de preveure doncs, dintre d'aquest oferiment si tenim finalitats compatibles o no. Sí que és veritat que en caràcter general els serveis proactius i personalitzats es configuren sota, evidentment, la base legal i la base del consentiment, però podem tenir serveis proactius que siguin amb finalitats compatibles i que, per tant, el fet que tu consenteixis amb un servei determinat o sol·licitis un servei pugui incorporar la possibilitat d'oferir-te altres serveis que siguin compatibles sense aquest consentiment. El que hem dit, la base, en principi el tractament per d'aquesta informació per oferir el servei, sempre tenim la base del consentiment explícit que haurà, que sí que determinem que s'haurà d'incorporar tots els formularis a poc a poc, els formularis que anem creant per determinats serveis, haurem d'acostumar a que tinguin aquella part, aquella coletilla i vols tenir serveis proactius informant efectivament de quins seran aquests serveis proactius? Doncs haurem d'anar incorporant en els formularis aquesta pregunta i la visualització per part del ciutadà de que, a més d'aquella sol·licitud, pot obtenir informació predictiva i anticipada d'altres serveis. I el registre, com has dit, també és un element cabdal. I a més ens hem donat compte, a mesura que hem anat treballant en aquest registre, que no només és important per habilitar els consentiments, sinó per donar la informació i a l'accés a les dades que l'administració té de la ciutadania. És un registre que recull els consentiments en els serveis proactius i, per tant, tindrem una llista de serveis proactius. Tinc el servei proactiu A, B i C. Et direm també a tu, ciutadà, d'on trauré les dades, quines dades necessito per aquest servei i d'on vindran aquestes dades. Les aniré a consultar a la Direcció General de la Policia, aniré a consultar les dades a l'ATC o a l'Agència Tributària Estatal i sempre, i en tot cas, ens permetrà consultar-les, modificar-les o revocar en qualsevol moment aquest consentiment. Per tant, un dels elements que ens faciliten i que ens donen una gran seguretat en el tractament d'aquesta informació és aquest registre. Realment, empodera. T'interessa, Esther, aquest tema? Aquest tema, o sigui, perdona, però aquest tema m'apassiona. Ho sé. Perquè jo m'havia imaginat una cosa i no sé, ja això ja sé que no és possible, però amb el que has dit... A tothom se li oferirà, doncs, el servei proactiu amb les dades que té l'administració o fareu algun tipus de gestió? Ho dic perquè és que a mi no m'heu demanat res. Això necessito saber, Efectivament, Jo sé que tu tenies un somni, que era llegir-nos els pensaments i donar-nos el que necessitem a cada ciutadà. És un gran somni, però no és possible. Ara per ara. No? Ja ho tinc gairebé assimilat. Me n'alegro, Esther, perquè sé que t'ha causat una mica
de trauma, però t'he de dir que estem en el camí, aquest és el primer pas. Sí, efectivament, sí. La llei de el Reglament Europeu de Protecció de Dades i la llei orgànica doncs, no ens permet utilitzar les dades per qualsevol cosa, sinó per aquelles coses que ens han, a les quals estem habilitats o per una llei o perquè ens ha consentit el ciutadà. Per tant, ja hem definit molt bé i per això no volíem tenir cap... volíem regular-ho específicament, que el servei proactiu és una informació. En cap moment t'estic donant un servei. T'estic informant que podria ser el garant o el subjecte interessat en un procediment determinat. Això és un gran pas, Esther? Ja ho sé, però tu saps que jo volia que ja directament se li donés la subvenció. Ja no és possible, no és possible. Ja no, sé. Perquè potser no m'interessa, Esther. Llavors, jo el que vull, sobretot, és saber què fa l'administració amb les meves dades i que tingui la màxima informació, que siguem proactius en donar la informació en base a les dades que tenim. Podrem acurar molt més els serveis. Això no vol dir que, doncs, si no tinc dades, no li pugui oferir un servei al qual té dret igualment. És un pas més per poder donar molta més informació i ser molt més actius amb la manera en què informem a la ciutadania de dels serveis públics que tenim i que els hi podem oferir, però personalitzar molt bé a qui va dirigit. Llavors, si no tinc aquest consentiment, no puc fer aquest oferiment. Per tant, ves ja en el registre de consentiments en quan es posi a disposició de la ciutadania i cliquem a tot arreu, consenteixo, consenteixo, per tenir la màxima informació i la màxima personalització en els nostres serveis. Però aquí, Ruth, ens dones com a ciutadans, no tenim un paper, perquè al final som nosaltres mateixos els que hem de gestionar. O sigui que... Efectivament. Que no és... Saps què em passa quan a Google que sembla que li dones la teva vida, no? Perquè consenteixes a tot. En aquest cas, no. Vas consentint en funció de... Efectivament. En ple coneixement, amb el ple coneixement que suposa tenir tota la informació amb un mateix sistema i que m'anirà dient i m'anirà explicant cada vegada que es posi a disposició un nou servei proactiu i personalitzat, m'anirà informant i em dirà, escolta, tinc a més aquest servei. Hi haurà formularis que ja t'explicaran que hi ha un servei proactiu i que si cliques en el mateix formulari de sol·licitud ja estàs activant aquest consentiment per al servei proactiu que t'estem informant, però efectivament tindrem un lloc on gestionar, on ser empoderats per fi de les dades que estem donant i dels consentiments que tenim habilitats pels serveis proactius. Encara no ho tenim per la resta, però sí que veiem una mica de llum i de possibilitat de que tingui una usabilitat més enllà de la prevista. No? Veiem que és molt important i ens fa ser molt transparents i realment a mi em dona molta tranquil·litat anar al registre i veure, doncs, aniran a consultar a l'ATC, doncs no m'interessa. No? O al registre de lo que sigui, no? Pues a lo millor no m'interessa, no? I sóc jo qui decideixo què és el que vull que miris. Ai, em deixes molt més tranquil·la, Ruth, amb això. O sigui, com a ciutadans també tenim una part activa i de responsabilitat. Però després, quan poseu això al formulari, l'entendrem, no? Ho fareu en llenguatge entenedor perquè els ciutadans... Sí, mira, precisament no? És un dels requeriments, un dels elements del servei digital de la creació, el llenguatge planer. Molt sí que bé. Realment és un repte, també. No està abordat en aquest decret. Ja més reptes no podíem assolir, però sí que hem volgut... Però és que a vegades has d'anar preguntant, però això què vol dir exactament, no? Efectivament. Clar, escolta... És un dels elements previstos en la creació dels serveis. Me n'alegro que m'hagis fet aquesta pregunta, perquè és un element capdalt, que el ciutadà entengui el servei, entengui la informació que li arriba i pugui tenir accés a la informació d'una manera clara i gràfica, fins i tot. Estem en projectes. Estem en projectes per poder fer-ho possible, també. Molt bé. Doncs seguim en l'últim capítol. Com us he comentat, incorpora el model de ciberseguretat en els serveis digitals. Ens diu, tots som responsables, tots en les unitats, els organismes de l'administració de la Generalitat que estan posant en marxa i desenvolupant l'administració digital, són responsables del compliment de les normes de ciberseguretat, dels instruments i de la definició, tenint en compte la definició dels elements i els eixos que preveu el model de ciberseguretat. Us he posat un exemple dels instruments d'aplicació, com són el Pla Estratègic de Ciberseguretat, el Marc Normatiu de Seguretat a la Informació o el Marc de Ciberseguretat a la Protecció de Dades. Aquests són elements, instruments imprescindibles per poder garantir l'administració pública, com a responsables que som de cada servei o de cada tractament, per poder garantir a la ciutadania la ciberseguretat, un element fonamental, la seguretat en les nostres transaccions i les nostres actuacions. Per tant,
Tot i que estava la llei 29-2010, sí que ha sigut una de les qüestions que hem cregut molt necessàries incorporar també com un element fonamental de serveis digitals. Integrar el model de ciberseguretat i tenir-ho tot ben estructurat i ben juntet en la mateixa regulació. Molt encertat, Ruth. A més, en aquest moment hem vist la importància també de la ciberseguretat, no? En aquest moment que hi ha més teletreball, que accedim des de fora, doncs fantàstic. Efectivament. I comencem ara el títol del procediment administratiu. Bueno, com us hem comentat, és un títol que l'objectiu és desplegar el règim jurídic de l'administració digital, però únicament pel que fa a les particularitats d'aquest procediment administratiu a l'administració de la Generalitat. Com bueno, hem avançat, no? La llei de procediment ens deixa molt poc marge. Ja sabeu que entra fins a la cuina, fins i tot organitzativa en algun cas, no? De l'administració i realment té una regulació molt extensa, molt més extensa del que hi havia a l'anterior llei de procediment administratiu. Us en recordeu la 3092, que ja no existeix, que jo encara ho he de pair, però ja fa 5 anys. I, efectivament, aquesta norma, aquesta llei, que recull tots els requeriments legals de la llei 11-2007, tot i que no hi ha gaires novetats, els que ja havíem llegit la llei de procediment, jo sempre ho explico, el que havíem llegit la llei 11-2007, doncs la llei de procediment doncs tampoc ens ha sorprès. Vull dir, no hi ha grans novetats. És curiós perquè des del 2007 fins ara l'única cosa que hem fet és que allò que era optatiu ara és obligatori, no? O sigui, és aquest traspàs, no?, de la potestat de l'administració utilitzar el servei digital a l'obligatorietat d'utilitzar-lo. Però sí que amb aquesta regulació, amb aquest decret, el que hem volgut és doncs això, aportar aquesta particularitat i sobretot resoldre algunes qüestions que amb la lectura de la llei i l'aplicació de la llei de procediment en la nostra administració havien creat doncs, dificultats en la interpretació o moltes consultes i hem volgut realment resoldre-ho i regular-ho a través d'aquest reglament. Sobre el procediment administratiu, regulem una part d'atenció ciutadana, el registre electrònic, el registre de funcionaris habilitats, la identificació i la signatura en el procediment, el document administratiu i l'expedient electrònic i les relacions amb la ciutadania. Hem de dir que, com hem comentat, la bona part d'aquesta regulació, el que hem fet és agafar diferents regulacions, per exemple, en el registre electrònic, que ja hi havia una regulació al decret de seu electrònica, i l'hem incorporat, actualitzant, evidentment, els punts que calia actualitzar, però l'hem incorporat amb aquest decret. La voluntat és que estigui tot en un mateix decret, és a dir, que l'atenció ciutadana, que el registre, que tots aquests elements estructurals del procediment administratiu que estableix la llei de procediment estiguin en un únic document, en un decret. El que hem intentat és formular tots aquests instruments perquè no estiguin, no hi hagi normatives disperses i puguem, efectivament, tenir un únic document on puguem trobar tota la informació sobre el desplegament del procediment administratiu digital. I comencem amb la part d'atenció ciutadana. L'atenció ciutadana, què regulem? Doncs regulem, per una banda, la seu electrònica i el punt d'accés general electrònic. La seu electrònica sí que ha mantingut la regulació, el seu contingut i algunes les funcionalitats, les ha mantingut en el decret de seu electrònica, en el decret 232, em sembla, o 234. Es manté allà, però sí que del decret que regulava la seu electrònica on s'incorporava el registre electrònic, com hem dit, hem derogat aquella part i l'hem traspassat aquí. Però la seu electrònica, el que fem aquí és regular-la com aquell punt d'accés, aquella porta gran d'entrada on trobarà el ciutadà tant els tràmits o els serveis com la informació necessària per relacionar-se amb la seva administració. Per tant, és un dels elements estructurals de la llei 40, on diu que totes les administracions públiques hem de tenir una seu electrònica i en aquesta seu electrònica doncs, han d'estar tota la informació i, a més, hi ha fins i tot un punt de responsabilitat en el manteniment d'aquesta informació que tenim. Per tant, és molt important. I després hi ha un altre element fonamental a la llei, que és el punt d'accés general electrònic. Aquest punt d'accés general electrònic és també un element estructural, en tant en qual la llei de procediment obliga les administracions públiques a crear aquest punt. És un dret de la ciutadania poder accedir a un punt d'accés general
per a tots els seus tràmits i per algunes, per exemple, com per la posada a disposició. Realment és un punt poc definit perquè no hi ha cap article que ens parli del punt d'accés general i, per tant, això també ens ha causat molta distorsió. Fruit d'això, amb el recurs al Tribunal Constitucional que vam fer per part de l'Administració de la Generalitat en aquesta llei, doncs realment es va haver de puntualitzar algunes qüestions molt concretes sobretot quin era el punt d'accés general en les administracions, si hi havia una d'única o hi havia una per cada administració. Finalment, efectivament, el Tribunal Constitucional doncs, diu que cada administració ha de tenir la seva. I nosaltres el que hem fet amb aquesta llei, amb aquest decret, és dir que la seu electrònica i el punt d'accés general comparteixen espai. És a dir, la seu electrònica és, en definitiva, el nostre punt d'accés general. I, per tant, tota la informació que es disposa a la seu electrònica és informació que possibilita el punt d'accés general de la ciutadania per conèixer tota aquesta informació. Després regulem també un altre dels elements fonamentals de la llei de procediment administratiu, que són les oficines d'assistència en matèria de registre. Un altre dels elements estructurals que, malgrat la importància que té en el compliment dels drets de la ciutadania, no està regulat específicament. No? Vas trobant doncs, trossos de les oficines per tot arreu i això parla de l'oficina. Llavors hem fet no, aquestes oficines amb requeriments que estan al llarg de tota la llei. Es creen no les oficines com a tal, sinó que es crea una xarxa de suport, no? Es defineix la xarxa de suport a l'administració digital amb oficines que faran funcions d'oficines d'assistència en matèria de registre i punts de registre i digitalització. Per tant, es defineix que l'administració de la Generalitat tindrà algunes d'aquestes oficines que faran aquestes funcions, sobretot també s'inclou l'organització i la governança i l'implantació territorial d'aquests serveis d'atenció ciutadana, s'inclou que cada govern, cada delegació de govern tingui una oficina, una oficina que faci les funcions d'assistència en matèria de registre i la resta, el que coneixem ara com els registres de les nostres seus, no? El registre que tenim allà, o que teníem, perdó, perquè ara ja, jo encara no he fet el canvi, eh? Ara que teníem a Rivadeneyra, no teníem una petita oficina, allò quedaria com un punt de registre i digitalització, no? Però ara no, ara estic al districte administratiu on tenim una oficina d'assistència en matèria de registre, efectivament. D'alguna manera, en atenció ciutadana... Com hem millorat, un espai fantàstic. I realment, en atenció ciutadana, és realment el paradigma d'aquesta gran oficina que donarà assistència a la ciutadania per a tots els tràmits de l'administració de la Generalitat d'una manera completa i en plena garantia d'assistència que no tinguem que anar, no, a diferents punts de la ciutat a buscar el tràmit o a fer el tràmit o a rebre la informació. També, com hem dit, regulem el registre electrònic. El registre electrònic, hi ha una actualització d'aquell contingut del decret de seu electrònica i el que fem aquí és regular com una de les plataformes estructurals també en el procediment. No totes les administracions públiques, sabeu, hem de tenir un registre electrònic general. Nosaltres ja fa molt de temps que tenim aquesta estructura i el que fem senzillament és regular doncs, particularitats sobre com accedirà la ciutadania, no?, a través de la seu electrònica, quines característiques té aquest registre, com serà el seu funcionament. Regulem també, molt important, les còpies autèntiques en el registre, quan es fan a través del registre, tant presencial com les còpies autèntiques que es puguin anar fent en el decurs d'un procediment administratiu, doncs com s'han de fer aquestes còpies autèntiques. Les causes d'inadmissió dels documents, també, de manera molt general, és a dir, quins documents podrem admetre i quins no, és a dir, aquells que tenen un formulari genèric, aquells que tenen un formulari específic, altres formats de document, i la sol·licitud massiva, que és una previsió de la llei de procediment administratiu que encara hem de desenvolupar, però sí que hem previst la possibilitat de que una persona pugui fer una sol·licitud massiva, no a diferents interessats, sinó per diferents procediments administratius. Llavors, serà la Direcció General d'Atenció Ciutadana qui determinarà quin és el procés per poder portar a terme aquesta sol·licitud massiva. I anem a l'habilitació del personal de les oficines per ser funcionaris habilitats en algunes de les funcions. La llei preveu que hi hagi un registre de funcionaris habilitats. El que fem amb aquest decret és crear el registre de funcionaris habilitats per habilitar-los en aquestes funcions, com diu la llei, en l'emissió de còpies i l'identificació i autenticació de la ciutadania i poder identificar i signar en nom del ciutadà.
I comentar-vos només que aquesta és una habilitació general, que incorporem l'habilitació general de tot el personal de les oficines d'assistència en matèria de registre i que també es podran habilitar altres persones, altre personal, a través d'una resolució de cada departament, de cada òrgan competent, si creu que més enllà de les persones que estan a les oficines s'ha d'habilitar altres funcionaris per fer aquestes activitats, aquestes funcions. Espera, Ruth, abans de passar la diapositiva, que anaves una mica ràpida. Jo amb el tema del registre de funcionaris habilitats em torno a quedar amb un dubte i és, per exemple, imagina't la suposició que en una oficina tots els empleats públics són laborals. Com ho hem de fer? Aquest personal forma part també d'aquest registre? Realment, Esther, ara, bueno, com estem explicant secrets entre tu i jo, explicaré un secret, ningú ens està escoltant. Diem que aquest, per mi, és la pedra a la sabata del decret. És a dir, realment no hem pogut regular d'acord amb les necessitats que tenim. Però sí que us puc dir que és l'única regulació possible que hem pogut fer sobre aquest registre. Aquestes funcions que s'estableix que s'han d'habilitar a través de la incorporació del funcionari, segons no només la nostra administració, sinó la resta d'administracions públiques, saps que nosaltres estem molt connectats amb totes les administracions públiques de Catalunya i de fora de Catalunya, la interpretació és exactament igual. L'advocacia de l'Estat ja va dir que aquestes funcions són pròpies dels funcionaris, no dels empleats públics laborals. Per tant, només els funcionaris poden estar incorporats en aquest registre perquè només els funcionaris poden fer aquestes funcions per les quals el registre habilita, a les quals el registre està habilitant. Per tant, realment, per mi és com tots els que han estat a la taula de debat d'aquest article saben que hem intentat, per activa i per massiva, intentar crear algun instrument que ens faciliti, evidentment, l'operativa a l'aplicació d'aquest article, però el criteri era clar, era compartit i no hem pogut, haurem de buscar, no?, altres fórmules per poder facilitar que en els serveis d'atenció ciutadana on no hi hagi cap funcionari es puguin dur a terme aquestes activitats o mirar els mecanismes organitzatius que ho permetin. Però en tot cas, realment ha sigut un tema molt debatut, molt compartit per totes les administracions públiques i crec que al final hem hagut de regular, no?, el que no haguéssim volgut regular perquè volíem donar una resposta, però hem regulat el que podíem regular i el que d'acord amb la llei, amb l'EBEP i amb els organismes responsables amb la funció pública ens han assenyalat. Jo recordo aquí que fins i tot parlaven, no?, de registre d'empleats públics, no parlaven de funcionaris. Exacte, no? Exacte. Aquí és la primera distorsió, la primera discussió és que la llei en diferents llocs parla del registre de funcionaris habilitats, però finalment a la disposició final setena parla del registre d'empleats públics habilitats. I aquí és on diem, empleats públics som tots, no? I és allà on l'advocacia de l'Estat ens diu, no, això ni hablar. Això estem parlant sempre de funcionaris perquè les funcions per les quals les habilitem entenem sota els criteris de l'EBEP i no sota les funcions pròpies i tota la doctrina i jurisprudència que n'hi ha, que són funcions pròpies d'un funcionari i no d'un laboral. Com altres funcions que realment veiem restringides a poder fer-les per tots els empleats públics en general. Aquestes en concret ho són. Després, regulem la identificació i la signatura amb el procediment administratiu i establim nous principis en els quals ens hem d'inspirar per crear noves identificacions i noves signatures o posar en marxa evolutiu d'aquests sistemes. Simplificació, per favor, que sigui fàcil per la ciutadania. Ja hem passat pel camí del certificat digital, dels tokens, de l'actualització de programaris. Bé, anem a fer fàcil aquesta identificació i signatura. Per tant, quan estem pensant en un nou sistema, simplificació,
proporcionalitat, que sigui proporcional a lo que jo estic demanant o que sigui proporcional a la identificació i l'autenticació que puc fer al llarg d'un procediment administratiu. No tinguem en compte només una actuació, sinó que tinguem en compte tota l'actuació, tot el procediment administratiu i les diferents fases que poden comportar diferents moments d'identificació i d'autenticació del ciutadà, fins i tot en presencial. L'automatització, evidentment que sigui el més àgil, la comprovació i l'automatització total dels serveis d'identificació i signatura electrònica, que no tingui que anar un funcionari a signar, sinó que permetem que les màquines i els segells electrònics puguin signar tant en quant es pugui realitzar una actuació administrativa automatitzada. Aquesta és la visió. Per tant, doncs hi haurà un catàleg de sistemes d'identificació, es preveu com a instrument organitzatiu un catàleg de sistemes que es publicarà en seu electrònica i es preveu una guia per a l'ús dels sistemes d'identificació i signatura. També s'estableix en el contingut d'aquests articles la signatura de l'empleat públic amb l'impuls que volem donar a l'establiment o a la signatura a través de sistemes no criptogràfics, a través de CCBs, de segells electrònics, també amb la instrucció per part del Departament de Polítiques Digitals en el criteri d'ús, no? Amb l'establiment de criteris d'ús per saber quina és la signatura com a funcionari que he d'emprar en cada actuació administrativa. També és un altre dels instruments organitzatius que es preveu. També es preveu la signatura de les persones i dels seus representants, amb una novetat molt important, que també han sigut com molt, molt... Ens hem llançat, Hi ha administracions que no ho admeten, però nosaltres no hem vist cap motiu per no admetre, tot el contrari. La possibilitat de que les persones que representen a les persones interessades es puguin identificar, signar amb nom de l'interessat també amb els seus certificats individuals, amb els seus sistemes individuals de persona física. Hi ha administracions que només admeten, quan actues amb representació, que actuïs o que signis amb un certificat de representació. No és el cas. Nosaltres el que admetem és que un representant pugui identificar-se a través d'un IDCAT mòbil personal, un sistema individual i personal, però que després, evidentment, hagi d'aportar la documentació necessària per acreditar la seva representació. Per tant, és una de les novetats o una de les regulacions que hem volgut aclarir mitjançant aquest desplegament reglamentari. L'actuació administrativa automatitzada, també regulem quan s'ha de fer aquesta actuació administrativa automatitzada, com s'ha de realitzar, i els registres d'identificació. Sabeu que tenim la possibilitat com a administració pública de crear nous sistemes basats en un registre previ. Doncs ja sabem que tenim la base de dades de la SEU com aquest registre previ, però també podem habilitar altres registres de persones que ens puguin servir per poder autenticar en el procés d'identificació a aquestes persones interessades. Espera un moment, Ruth, perquè és que estic revisant la diapositiva i és que veig el catàleg de sistemes d'identificació, veig aquesta guia de sistemes d'identificació, però no veig en cap lloc el PICE. Què passa amb el PICE? Que ens anava superbé. Tens raó, Esther. El PICE ha sigut realment un altre dels instruments organitzatius pioners. No només a la nostra administració, no? A Catalunya i a l'Estat, on realment assentàvem les bases per poder tenir criteris organitzatius i tècnics iguals i transversals a tota l'administració a l'hora d'implantar els sistemes, però no ha desaparegut el PICE. No. Jo és que volia dir que hi ha una errada. No, el PICE el que hem fet és disseccionar-lo per poder facilitar l'adequació. El que vam veure amb el PICE és que ràpidament, al cap d'un any, i escaig, ja l'havíem d'actualitzar, perquè recordes, en el PICE hi havia un primer article on hi havia el catàleg de tots els sistemes d'identificació i signatura. Aquest catàleg cada any el anem renovant. Afortunadament, nous sistemes, nous serveis d'identificació. Actualitzar aquest catàleg el que implica és fer una resolució, publicar-la, i no tenim mai un text, un catàleg fixe on anar actualitzant de manera àgil i ràpida tots la incorporació d'aquests nous sistemes. Per tant, el que hem fet és disseccionar. I tenim, per una banda, un catàleg. Aquest catàleg que ens farà la llista actualitzada, on haurem de penjar-la, haurem de publicar-la a la seu electrònica perquè la ciutadania sàpiga en tot moment quins són els sistemes d'identificació i signatura que posem a la disposició de la ciutadania. Aquest catàleg s'aprovarà i s'actualitzarà mitjançant un sistema àgil. Primer una ordre, ja saps que jo soc format, ja ho hem dit. Primer una ordre i un sistema d'actualització àgil, immediat i ràpid que permeti que cada vegada que hi ha un nou sistema es pugui publicar de manera immediata a la seu electrònica. I després la guia
teoria dels sistemes. Te'n recordes aquell article que dèiem, sí, per a què ha de servir cada sistema? I dèiem, els tràmits són de nivell mig. Doncs, bueno, hi ha una nova guia amb nous criteris, també t'ho he de dir, perquè hem vist doncs, que a la inseguretat aquesta que diem, no?, que causem a la ciutadania, a vegades també la tenim nosaltres, no? No, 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 ha de ser tot de nivell mig, com a mínim de nivell mig, no? Vam passar del certificat al nivell mig. Ara diem, bueno, tot el que tenim a la Generalitat, avaluat sí, no cal, no? La implantació dels serveis, tenen una seguretat suficient i excel·lent per poder garantir la identificació dels nostres tràmits amb caràcter general. Per tant, nous criteris en la guia, en aquesta nova guia de l'ús dels sistemes d'identificació, que doncs, serà una mica diferent, però també estaran presents. I per últim, a nivell intern, sí que vam veure que era molt diferent la guia de l'ús en els sistemes d'identificació de cara a l'actuació als sistemes que ha d'emprar el ciutadà, però teníem una part que la teníem allà que ens havia quedat com amagada en aquesta guia i que realment té una rellevància i una importància que vam entendre que calia desplegar a través d'un altre instrument, que és molt més organitzatiu, que és una instrucció on ens diran els empleats públics en els serveis que tenim disponibles per signar les nostres actuacions administratives, ens dirà quin és el servei necessari o adient per cada actuació administrativa que vulguem signar. Per tant, no desapareix. El que fem és disseccionar-lo perquè cada cosa tingui el seu tempus, la seva actualització i el seu instrument que sigui àgil i que ens permeti doncs anar modificant i anar treballant de manera separada. Et deixo que continuïs, em quedo més tranquil·la. Gràcies. Gràcies. Sabia que era un tema important, Esther. Ho és. Vinga, llavors tenim la part, l'apartat, el capítol que parla de del document administratiu, de l'expedient administratiu, una mica aquest procediment, no?, on podem anar veient des de la digitalització, des de l'eliminació dels documents, on podem trobar també qüestions sobre com trametem la informació, com es recomana trametre aquesta informació dintre de l'Administració de la Generalitat o com fer la tramesa de l'expedient administratiu. Doncs aquí sí que ens hem focalitzat en particularitats molt concretes i en resoldre alguns dels dubtes que segur, Esther, tens molts en aquest àmbit. Bueno, a veure, continua. I a veure, no sé. La digitalització, regulem la digitalització, tant la digitalització en l'atenció ciutadana, que té la particularitat doncs, que es fa a través de les oficines, doncs, que aquesta digitalització permetrà, doncs, com tu bé deies, no?, tenir el paper zero i quina és la garantia que ha de tenir aquest document, com hem de fer aquest traspàs del format paper en el format electrònic perquè sigui vàlid que s'incorporin a l'expedient administratiu, molt important, què és el que viatja en el nostre sistema d'informació. Doncs també la digitalització de tots els documents finalitzats, en tots els expedients finalitzats. Quan hem acabat l'expedient, com hem de fer aquesta digitalització? Els responsables en la gestió d'aquest arxiu han de poder digitalitzar, fins i tot externalitzar aquests serveis i també, doncs, com hem dit, no?, aquest pas del document en format paper, en el document digital, en quines condicions i en quines garanties s'ha de realitzar. També el criteri general, que també és una novetat, hem d'eliminar els papers. El que no val és que ens arribi el paper, ens ho quedem i quedi arxivat sine die en les nostres oficines d'assistència en matèria de registre o en els punts de registre i digitalització, com hem dit. S'ha d'eliminar el document i el criteri general és que després de 3 mesos des de la digitalització s'elimini. Evidentment, d'acord amb els criteris arxivístics, evidentment, d'acord amb la taula d'avaluació, etcètera, etcètera. Però, en caràcter general, si aquest document, reunint els requisits que establim, que és que tingui un gestor documental a darrere, que estigui previst el seu arxiu i que estigui també sotmès a la taula, que estigui previst dintre dels terminis de conservació de les taules adient, doncs s'elimini en 3 mesos. Per tant, un instrument molt, molt concret i molt útil, molt útil perquè allò que ja pot dir, puc trencar el document? Puc trencar? Podem trencar els documents, sota els requeriments i els requisits. Paper zero, això t'agrada, ja ho sabia. I la tramesa d'informació. El que ens explica aquí és que preferentment la tramesa d'informació s'ha de fer a través de l'accés. El que no volem és tenir documents electrònics voltant per tota l'administració. Hem de centrar la informació, els nostres back-office, aquells que gestionen el nostre expedient, han de permetre l'accessibilitat, si s'escau, si és possible, evidentment, als usuaris que necessitin aquella informació. Si estem compartint
amb un sistema, per exemple, la TAIS, doncs, és el model, no? de compartir expedient. Abans enviàvem a l'assessoria jurídica o enviàvem a intervenció, ara tothom entra en el servei. Aquesta és la preferència en la gestió documental, no? amb com ens compartim aquesta informació o tramatem aquesta informació. I després la tramesa de l'expedient administratiu. Una vegada, quan algú ens demana vull veure el meu expedient administratiu, sigui perquè està arxivat o sigui perquè és vigent i vol accedir-hi, doncs si no està posat a disposició ja, cosa rara, perquè ja gairebé ho tenim bastant avançat, però si hi hagués el cas que hi hagués algun expedient que està encara en format paper, es disposa un procediment, un mini procediment, perquè, clar, hi ha coses que no les podem fer al moment, tot i que cada vegada les fem més ràpid, no podem posar a disposició un expedient de 500 fulles, traspassar-los al paper en el termini immediat, no? Per tant, es fixa com a mínim 5 dies per poder posar a disposició de la ciutadania l'expedient administratiu i, a més, es preveu, en cas d'impossibilitat tècnica, doncs, que es pugui ampliar aquest termini. També es preveu doncs, els sistemes de gestió documental, no? Tot aquest expedient, aquests documents, com s'han de gestionar, sota quins criteris i el fet que tenim un arxiu digital únic, que ha de ser que és un servei corporatiu que garantitza la disponibilitat, la perdurabilitat, la conservació de tota la nostra informació. I, per tant, doncs és una mica la reflexió, no?, que venim fent tot el decret. Ha de ser un sistema corporatiu, en cas que no sigui corporatiu, que pot ser perfectament, doncs, efectivament, hem de tenir la previsió de que garantitzi tot allò que ha de garantir d'acord amb els criteris que ens dona el Departament de Cultura. Bueno, espera, Ruth, que poses el peu a l'accelerador i ja t'ho estava veient jo. Però malgrat que tu ho expliques superbé, però jo em faig un embolic amb això de la digitalització conformada i la còpia autèntica. Per a què serveixen cadascuna d'elles? Doncs, tu creus que quedarà clar aquest dubte? És que jo penso que el tenia. Aquest és el dubte. No? Si hem de posar, no?, amb un podi els dubtes que genera, no?, la gestió documental, aquest seria el number one, no?, seria el guanyador. Realment hem volgut en aquest decret doncs, aclarir aquest dubte de manera molt clara. Hi ha la digitalització conformada, com sabeu, que és aquella que es produeix d'acord amb l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat, amb la seva norma tècnica de digitalització, i és això que diem que és la digitalització conformada, i d'altra banda hi ha la còpia autèntica. El que sí que hem volgut resoldre en aquest decret, i és una qüestió que amb això es va avançar el Departament de Cultura dient, escolta, no necessito que el document que està en format paper passi en format de còpia autèntica, com diu la llei. Aquest era un requeriment legal, deia qualsevol document que s'incorpori a l'expedient ha de tenir forma de còpia autèntica. No. El que ens diu el Departament de Cultura és que valora que els requeriments que té aquesta digitalització conformada, els elements i la garantia que té la digitalització conformada, té els mateixos efectes de com si fos còpia autèntica, únicament els efectes de que s'integrin a l'expedient. Per tant, per l'Administració de la Generalitat no caldrà fer aquest traspàs de la digitalització conformada a la còpia autèntica, sinó que directament podrem incloure la digitalització conformada dintre de l'expedient sense tenir que fer aquestes dues passes que requeria anteriorment la instrucció que s'havia realitzat després de l'entrada en vigor de la llei. D'acord? Per tant, és un tema que ha de quedar molt clar a partir d'ara. Els efectes incorporats, sí. Vale, me n'alegro. Gràcies. Bé, doncs l'altre títol seria el que parla de les relacions amb la ciutadania i en aquest sentit tenim doncs, les qüestions de les particularitats respecte als drets i les obligacions, respecte al dret a no aportar documents, obligacions en la relació electrònica, que és una part amb una gran novetat, les comunicacions, regulació de comunicacions electròniques i de la representació digital. En relació als drets i les obligacions de la ciutadania, doncs, per una banda, doncs, evidentment, hem de complir i garantir tots els drets i hem de complir amb les obligacions, hem de fer complir les obligacions de les persones respecte a aquelles qüestions que estableix la normativa de procediment administratiu. Per tant, no hi ha dubte, hem de complir amb el que diu el procediment administratiu comú.
Però respecte concretament amb el dret a no aportar documents, sí que hem volgut traspassar-ho, tot i que hi ha una part que és una rèplica, una còpia, no? Diguem, del que diu la llei de procediment administratiu, però sí que hem volgut posar en valor el fet que hem de garantir com a administració pública el dret a no aportar aquesta documentació. El criteri general és que l'administrat té dret, ja ho sabeu, a no aportar les dades i els documents que estiguin en poder de l'administració de la Generalitat i, en tot cas, que hi hagi presentat amb alguna altra administració en algun altre moment. Evidentment, això comporta tot aquest sistema de consentiments tàcits, no? o d'habilitació legal per poder consultar les dades i, evidentment, el fet de que en el moment en què jo aporti un document puc també, encara que no està obligat, demanar-li el document origen, no? El document original per poder comprovar si tinc dubtes sobre la qualitat, no? Que diu la llei d'aquesta dada. I també la qüestió molt important, el valor probatori de les consultes. Aquí sí que determinem que les plataformes nostres d'interoperabilitat i també els sistemes de comunicació en entorns tancats tenen el valor probatori als efectes de l'emissor, del receptor i del contingut que emetin. Per tant, valor probatori que s'incorpora per substituir en l'expedient la documentació no aportada per la ciutadania. Una qüestió molt important, i segur que em volies preguntar alguna cosa d'això, perquè tu això t'ho has mirat molt bé. Estem donant-li moltes voltes, el tema de l'obligació i la relació. Sabeu que tenim ara mateix col·lectius de persones obligades a la tramitació i col·lectius de persones físiques que hem d'obligar a la tramitació. Mitjançant aquest decret que regulem, primer, establir que hi ha un col·lectiu de persones, que són persones jurídiques, bueno, tots aquells que diu la llei de procediment administratiu, a l'article 14.2, que diu que són subjectes obligants. En el decret ho reiterem. Són persones obligades aquelles que la llei de procediment administratiu o alguna normativa sectorial específica determina que ho són. Però també són col·lectius de persones físiques, aquí ja són col·lectius de persones físiques específicament, que diu l'article 14.3 que hem d'obligar a través d'una disposició reglamentària, i seria aquesta, obliguem per col·lectius de persones físiques que són empresaris individuals o autònoms. Per tant, a partir de l'entrada en vigor d'aquest decret, els autònoms són col·lectius de persones físiques obligades a la tramitació electrònica. D'altra banda, també regulem un col·lectiu de persones físiques molt concrets, que seria aquells que realitzen una activitat econòmica o professional, que per tant no són empresaris individuals o tampoc són persones jurídiques, és a dir, no estan dintre d'aquests dos col·lectius establerts anteriorment, i que a través de l'aprovació d'una ordre que determina la disposició final quarta, doncs a través d'aquesta ordre es farà la obligatorietat. S'articularà aquesta obligatorietat i es determinarà quins col·lectius específicament, de quins col·lectius de persones físiques estem parlant i, per tant, quedaran obligats en el moment en què s'aprovi aquesta ordre. I, d'altra banda, també es preveu, com fins ara fèiem, que altres col·lectius de persones físiques per a procediments o serveis digitals concrets, doncs es determini la seva obligatorietat a través d'una ordre aprovada per al conseller competent en la matèria o en el servei digital. D'acord? Per tant, sabia que tenies alguna cosa a dir. Sí, sí, és que és per aclarir, perquè ho expliques molt bé, però després vas al cas concret i et quedes en un dubte. Amb el que has dit i amb aquesta explicació vols dir que un professional, per posar un exemple, un manipulador d'aliments, està ja obligat a relacionar-se digitalment amb l'administració de la Generalitat? Això segur que queda clar en aquest decret? No. Ara per ara, en aquest decret, el que queda clar és que si jo estic fent una activitat econòmica o professional i jo no sóc un autònom, el que en diu el decret és que puc, amb una ordre que està prevista a la disposició final, incloure, si jo crec que aquest col·lectiu ha de ser un col·lectiu obligat, efectivament, sabeu que el hàndicap d'aquesta regulació és que hem de, com a administració pública, hem de justificar la capacitació de les persones físiques, de recordar que estem fent una excepció a un dret que té la ciutadania, les persones físiques, a comunicar-se pel canal que vulguin. El ciutadà, persona física, té dret a comunicar-se presencial i electrònicament. En el moment en què jo em plantejo com a administració pública que fer que un col·lectiu de persones físiques se'ls tregui aquest dret és perquè estic valorant que tenen capacitat econòmica, tècnica o professional per ser subjectes obligats. Per tant, en el cas concret que em comentes, és una activitat professional que entenc que no està sotmesa en els altres col·lectius, per tant, no està dintre dels altres col·lectius d'autònoms o de persones jurídiques, que és com, per exemple, jo al cap de setmana tinc tant de temps lliure que em dedico a la restauració.
Ah, sí, Ruth, sí, no ho sabia. Sí. Llavors, quan demano quan he de fer manipulació d'aliments, no estic dintre dels altres col·lectius i, per tant, podré accedir a un servei per demanar o sol·licitar aquest certificat de manipulador d'aliments. En aquest cas concret, que és el que tu m'estàs plantejant, aquesta ordre haurà de preveure que sóc un col·lectiu amb capacitat tècnica, professional o econòmica per poder fer aquest tràmit exclusivament per al canal electrònic. Per tant, caldrà que ho regulem amb una ordre a part i justifiquem en la memòria general d'aquesta ordre aquesta capacitació perquè no està justificada en aquest decret concretament. Home, jo penso que tu agrairàs, no, el cap de setmana que això ho hagis de fer digitalment. Perquè per descomptat. No, jo el que entenc és que estic plenament capacitada i per mi no hi hauria cap problema. Molt bé. I aquesta ordre ja l'esteu treballant, Ruth? Perquè em va aquesta dir ordre està feta, està treballada. Efectivament, vam entendre doncs, que era una ordre prioritària després de l'entrada en vigor. S'està treballant, s'està consensuant amb tots els departaments. L'ordre està feta, el que és el contingut, els articulats, estan ja habilitats, s'ha passat pel grup jurídic. Per tant, entenem que l'ordre està feta. Ens falta doncs, això, aquesta valoració que han de fer els departaments i han de fer també conjuntament en l'Oficina de Gestió Empresarial, perquè hi ha molts tràmits que formen part del seu catàleg de serveis, doncs, a valorar aquesta capacitació i consensuar entre tots quins són aquests col·lectius que han d'anar a través d'aquesta ordre. Però recordeu que si no va amb aquesta ordre, pot anar amb una altra ordre, amb una nova ordre de regulació. Tots sabem el que altres costa col·lectius. Fer les coses, o sigui que millor fer-ho... Millor com abans, millor, i millor que quedi tot. Possible. Sí, sobretot que la ciutadania tingui una única norma sí. I no estigui dispersa l'obligatorietat en diferents correcte. Normes. Però bueno, hi estem treballant i jo crec que les properes setmanes podrem aprovar-la. Molt bé. Respecte a les relacions amb la ciutadania... No sé com tens temps al cap de setmana de dedicar-te a la restauració, eh? Era broma, Esther. Tu saps perfectament que la vida no em dona més que per fer sopes al cap de setmana. A les relacions amb la ciutadania també incorporem les qüestions sobre les comunicacions electròniques. No hi ha novetats en aquest sentit. L'única cosa que fem és establir mitjançant aquesta disposició reglamentària que les notificacions a l'Administració de la Generalitat, com tots sabeu, es fan mitjançant la compareixença en seu electrònica. És el sistema que vam habilitar ja per ordre, però ho hem volgut reflectir mitjançant el desplegament reglamentari. També la qüestió més important, si per cas seria aquesta dimensió no, de la base de dades com aquell lloc on hi haurà la informació de contacte, també de les correus electrònics d'avisos de posada a disposició de la ciutadania. Per tant, a través també d'una disposició addicional, requerim al ciutadà que ens doni aquesta informació per tenir garantida on li estem posant l'avís de posada a disposició, sobretot pel que fa als objectes obligats de les seves notificacions. Per tant, la base de dades de contacte esdevé un dels elements claus també en el sistema de notificació perquè és allà on tindrem la informació sobre el contacte. Les comunicacions i els sistemes de comunicació també és una diferenciació que no hi era abans en el decret anterior, però sí que volem establir que hi ha sistemes de notificació, però també de comunicació. Per tant, hem d'habilitar aquests sistemes que ens garanteixin les comunicacions internes i també de cara a la ciutadania. No sempre necessitarem notificar-li, no? Hi haurà qüestions que haurem de comunicar i haurem d'habilitar sistemes també de comunicació diferents del de la notificació. I també les formes d'accés de la ciutadania a les nostres notificacions, com ja sabeu, a través de la seu electrònica, a través dels sistemes d'identificació i signatura que estan habilitats en cada tràmit. I, per últim, en el procediment administratiu digital, el que establim és la creació d'aquest registre digital, que, com sabeu, és una plataforma també estructural del procediment administratiu, una plataforma bàsica que ens permetrà, a les quals, evidentment, totes les administracions estem obligades a tenir, i que ens permetrà doncs, crear o incorporar en aquest registre un assentament per justificar la nostra representació en un procediment administratiu determinat. Aquí el que fem és crear aquest registre, ja sabeu tots, és el registre electrònic de representació, que és el representa l'Administració de la Generalitat. Preveiem les tipologies d'assentaments previstos o de representacions previstes, ja sabeu que són els que diu la llei, aquí no ens han deixat gaire marge, però sí que hem intentat no, que puguem ampliar aquestes tipologies amb altres tipus de representació específics o particulars.
també establir doncs, la interconnexió d'aquest sistema, que ja és un requeriment que venia de la llei de procediment, i l'accés i la consulta en aquests serveis per part no només dels òrgans de l'administració de la Generalitat, sinó de tot el sector públic, aquí sí, obríem la porta a través d'aquests convenis a possibilitar l'accés a la informació, per exemple, a una universitat o a una fundació que, com hem dit, no és administració pública, no ha de tenir l'obligació de tenir aquest servei, però sí que entenem que les nostres relacions en el nostre sector públic hem de valorar i permetre aquest accés o consulta a les dades de representació, en tant en quant doncs, sabem que estem fent la gestió dels mateixos procediments a vegades. I per últim, l'últim títol, que és el títol de la relació amb l'empleat públic. Aquí, bàsicament, regulem com han de ser les relacions de l'empleat públic amb la nostra administració, quan es relacionen amb, com a empleats públics, els serveis digitals que posem a disposició dels empleats públics i l'establiment d'altres col·lectius obligats a la relació electrònica dintre d'aquest àmbit. Per una banda, doncs, bueno, obligació de que els empleats públics, quan fan tràmits en condició de funcionaris públics, d'empleats públics, han de fer aquestes tramitacions, aquesta relació l'han de realitzar per mitjans electrònics, sempre per mitjans electrònics. Aquest és el desplegament de l'article 14.3, on determinava que els empleats públics ja érem obligats per llei, però que calia un desplegament reglamentari per determinar quines eren les condicions i els serveis que possibilitaven o que amb els que s'havien de portar a terme aquesta relació. Les eines. Aquí establint les eines han de garantir 100% garanties de seguretat, d'accessibilitat, etcètera. Hem de tenir eines adequades per poder fer tots aquests procediments, com qualsevol altre servei digital, evidentment, i determinàvem doncs, que són eines de tramitació, tant a l'ATRI, la Balisa, els sistemes de notificació que tenim per la ciutadania també ens poden servir per fer aquesta tramitació i que mitjançant la instrucció de la Secretaria General de Funció Pública es determinarà perquè cada tràmit, quin és el servei de tramitació, quin és el servei digital que caldrà emplar per cada tràmit perquè els funcionaris tinguem la garantia de per on ens ha d'arribar la informació. Cal determinar que ATRI és el servei general, el servei preferent. Quan un tràmit està a ATRI, la tramitació s'ha de fer a través d'aquest servei. En cas de que no estigui a ATRI, doncs podrem emprar la resta de serveis, però serà aquesta instrucció qui ens dirà quin ha de ser el servei, quin ha de ser el tramitador que ens ha de permetre aquesta relació. I per últim, els aspirants a la funció pública. Els aspirants a la funció pública són subjectes obligats. Quan jo em presento unes oposicions, ja ho hem explicat, és una qüestió també de coneixement i de competència digital de l'aspirant a la funció pública. Hem de tenir coneixement i, per tant, si has de ser un subjecte obligat, has d'estar prèviament amb la competència necessària i, per tant, en tenir amb la capacitació que hauran de tenir la capacitació, que tenen la capacitació a través dels sistemes d'oposicions i que, per tant, hauran de ser també subjectes obligats. Un moment, Ruth, perquè tinc preguntes, perquè jo penso que això m'ha de quedar superclar. Això vol dir que tots els empleats públics estem obligats, pel que he entès, però podem fer servir qualsevol eina de tramitació? I a més, és que estaves parlant i jo ara pensava, dic, home, un dels temes que m'interessa molt és el demanar les vacances, per exemple. Ho he de fer per ATRI? Sí. Efectivament, aquesta ja és la regulació d'una pràctica. En general, tots fem servir l'ATRI i ningú es planteja doncs, que sigui una altra eina de tramitació. Evidentment, hi haurà col·lectius que encara no tinguin accessibilitat al servei. Hem de garantir l'accés als serveis que permetin l'accés a la tramitació dels empleats públics. Això és el primer que diem en l'article. Evidentment, són subjectes obligats, però hem de garantir que han d'accedir, evidentment, i si no doncs, bueno, hem d'habilitar alternatives. Però ATRI és un sistema de tramitació per les qüestions relatives als empleats públics. Tot el que estigui a ATRI s'ha de tramitar per ATRI. I sí, efectivament, són subjectes obligats. Vale. O sigui, tot per ATRI. Vale. Però recorda el que t'he comentat, important la instrucció. El que no estigui a ATRI hem de determinar a través d'aquesta instrucció de la Secretaria de Funció Pública, hem d'establir quin serà el sistema que caldrà emprar. Vale. Que això és el que s'està fent ara. Però una cosa, Ruth, perquè mira, tinc un amic que a vegades té problemes de connexió perquè està esperant, o sigui, està desitjant que acabi el desplegament de la fibra òptica a Catalunya. És que no veu el moment que arribi al seu territori. I va enviant missatges perquè l'envia el conseller, però bueno, això coses a banda.
Però clar, com que a vegades té problemes de connexió, què fa quan tingui problemes? Perquè és funcionari. Clar, si ara tot ha de ser electrònicament, què passa? Efectivament, la qüestió de la impossibilitat tècnica que pot esdevenir perquè ets resident en un territori determinat, i això també ens ho hem plantejat amb la resta de subjectes obligats, no només amb els empleats públics. Ho tenim regulat amb una ordre, l'ordre 20-2019, que ja dèiem que en cas d'impossibilitat tècnica s'han d'habilitar els sistemes alternatius. És a dir, hem de veure que davant la garantia absoluta que ha de tenir l'empleat públic o qualsevol altra persona obligada en accedir en els serveis públics, en cas d'impossibilitat tècnica, evidentment, si un dia no funciona el wifi, Esther, no passa res. Reseteamos i esperamos, ja sabem la tècnica, no? I si passa el dia i tenim molta urgència, doncs busquem alternatives, eh? Però sobretot el que hem de garantir és que hi ha accés i si hi ha aquesta problemàtica, aquesta impossibilitat, perquè estic resident en un territori on no hi ha wifi, on no hi ha xarxa, doncs hem d'habilitar mecanismes alternatius per garantir l'accessibilitat al servei. Jo ja li he dit que estigui tranquil, però saps, a més és que queda poc perquè li arribi la fibra, però és que es posa tan nerviós que ja m'estava enviant missatges, perquè t'està sentint, que ho sàpigues, eh? Ja m'estava enviant missatges, dic, per aclarir. Exacte. Vale, em quedo més tranquil·la. D'acord. Doncs, a partir d'aquí, doncs, el que hem de fer és el que dèiem, aquesta instrucció és molt important i ja per part de la Secretaria de Funció Pública ja s'està impulsant i ja estem començant a treballar amb com articular i a donar aquests criteris, no? Perquè realment el mateix expedient que pot fer qualsevol departament, no? El mateix tràmit o el mateix procediment, per exemple, un trienni, ens arribi a tothom de la mateixa manera. Que ara potser ens està arribant a un, li arriba per balisa, l'altre li arriba per carta, l'altre en paper encara. No, crec que no, eh? Però no. Però potser, eh? Qui sap? No. Qui sap? La idea és que tothom li arribi pel mateix canal i realment com a empleats públics tinguem la seguretat de que els nostres tràmits com a funcionaris públics, per quin circuit aniran, per quin canal aniran i per on els rebrem per poder doncs, tenir aquesta garantia d'accessibilitat. I, bueno, hi ha moltes coses, eh? Com que parlem raro, oi, Esther, a vegades, perquè ens agrada parlar així, perquè ens fem les interessants, eh? Sí, però dient coses molt rares, hem parlat de nous conceptes, que sapigueu que el decret incorpora un glossari. Veureu que al llarg de tot el decret hi ha conceptes en cursiva que formen part d'aquest glossari on expliquem amb molt més detall a què ens referim? A què ens referim quan parlem del model de govern de les dades? A què ens referim amb una actuació administrativa automatitzada? O què ens referim amb traçabilitat o un actiu digital, com qüestionava l'Esther? Tot això està en el glossari. Realment, el glossari, ara un altre dels secrets que vull compartir amb tu, Esther, és que jo no volia fer un glossari. A mi els glossaris no m'agraden. Ho sé, Ruth. No m'agraden perquè demà queden obsolet. Quan veig el glossari del decret 56, penso, Déu meu, i això ens passarà segur quan d'aquí un any, d'aquí a poc temps. I, però per tant, saps que la Comissió Jurídica Assessora t'ho va dir, que havia de posar-se aquest glossari. Hem sigut bons alumnes i realment era una necessitat i és veritat que estem incorporant nous conceptes que moltes vegades, i ara igual la Rosa Fona riurà, que ens hem inventat, eh? Alguns conceptes que hem hagut d'adequar i que ens hem inventat perquè no existeixen, perquè realment hem de redefinir. I com que no són conceptes legals, doncs ha sigut interessant poder fer aquest glossari, però l'he posat al final. Per això segurament algú de vosaltres potser no l'ha vist, però jo l'he posat al final, amb un annex al final, i bueno, ens podem plantejar reformar-lo sense que molesti allà a l'inici de la lectura. Jo t'he de dir que la Eva i jo ens ho vam mirar, però en detall, eh? O sigui que sí que s'arriba. Si tens interès en la lectura del decret, s'arriba i les definicions molt clares i entenedores. Ajuda, jo crec que ajudarà, que serà un glossari que ajudarà a la lectura del decret i que doncs, possibilitarà entendre encara millor aquests nous conceptes i aquesta nova estructuració de l'administració digital. I, bueno, doncs tenim molta feina, Esther, eh?
No? Suposo que has previst que el dia duri 48 hores, eh? Perquè amb tanta feina no arribarem. Tenim que desenvolupar... M'ho he demanat, però no sé per què aquesta l'univers tramitació no m'està costant una mica. Ho imagino. La idea és que hi ha una nova estructura, nous instruments que hem de desplegar i alguns ja tenim avançats, eh, Esther? Ja els tenim molt avançats. El Pla Director d'Identitat Digital, eh? És aquest pla, no?, que estableix aquesta governança de l'identitat digital que ja ha estat aprovada. Tenim que fer el catàleg dels sistemes d'identificació i signatura i la guia de l'ús i la instrucció dels sistemes d'identificació que hem estat explicant, que és el que substituirà el PISE. Ho tenim molt avançat, eh? Això sí. Cal dir que ho tenim molt avançat, eh? I el que no tenim avançat ho tenim aquí, que és l'important. Això, però no hi ha temps de posar-ho. Hem de plasmar-ho, no? I creiem que aviat doncs, podrem tenir l'aprovació d'aquests instruments. La guia del servei digital, com ja hem dit, no? Ja tenim la guia dels serveis digitals. Hem de començar la guia d'interoperabilitat. La nova guia d'interoperabilitat és algo que tenim que començar a treballar, com l'ordre que reguli el catàleg de corporatiu dels processos. Aquí la modificació alertes, eh, Ruth? Sí, aquí hi ha feina. La modificació i l'adaptació de les oficines d'atenció ciutadana, efectivament, ja estan molt al dia, ja estan estructurades, ja s'està per regular tota aquesta estructura i realment ho tenen tot molt avançat. Això sí que és la Direcció General d'Atenció Ciutadana qui ho lidera i ho té molt avançat. El protocol de gestió de la dada. Tinc tantes ganes de fer-lo. Ens és que hi ha temps. Coses que fa molta il·lusió, la veritat, sí. És que és la manca de temps. Efectivament, o sigui... però el protocol aquest tinc moltes ganes de veure'l i de poder publicar-lo. El pla de capacitació també s'està treballant amb funció pública, amb l'escola. Hi ha coses superinteressants de novetats que tindrà aquest pla de capacitació digital. Que bé, ens fa falta. Ens fa falta als funcionaris fer un nou pla per tenir en compte tot el que necessitem. Després, el mapa d'intercanvi de dades, també. Això va molt en relació amb el model, el desplegament que estem fent del model de la dada. Ja estan començant a treballar, em sembla, els referents de dades. Per tant, ja comencem a moure les qüestions en el model de la dada, en el model de govern. I, per tant... Aquí, Ruth, hem començat a moure, com tu dius, però encara ens queda temps. Tenim temes ja identificats, però, bueno, com bé dius, això s'ha de posar... Bueno, tenim de temps, eh? Tenim temps, Esther? Sí, el decret diu que fins al... Ah, exacte, fins al 2021 tindrem temps de poder desplegar-lo. També tindrem temps de fer el registre de consentiments, tot i que està ja molt avançat i començarem a tenir ja els primers pilots de que s'incorporin. A final d'any, no? Si tot va bé, a principis del 21. Ah, exacte. I realment tindrem aquest registre ben aviat funcionant. La base de dades de contacte i l'habilitació perquè hi hagi aquest formulari ho pugui introduir, també tenim temps, tenim fins aquí un any. Bueno, hi ha menys, que el temps ja comença a córrer. El registre de funcionaris habilitats, també tenim ja un sistema que ens pot donar resposta estem treballant i ho tenim bastant avançat. I la guia d'instruments també de gestió arxivística, que la guia d'instruments està molt avançat per part de cultura, però ens falta materialitzar-la amb aquesta guia nova que ha de fer. I bé... Espera, un moment. No. He clavat, no? Molt bé, però no, un moment, Ruth, perquè tu anaves parlant i jo he fet un petit resum de la jornada. Ah, perfecte, Esther. Mira que ets eficient, eh? Sí. No sé si em deixaries, sisplau, poder presentar-ho jo abans de començar amb les preguntes. I tant. Ai, és que em fa molta, molta il·lusió. Molt bé. Ai, Ruth, gràcies, perquè m'has ajudat molt en les explicacions que has fet. Ja es veu la meva pantalla, Ruth? No, jo no, encara no veig res. Ai, espera, perquè a vegades m'emociono molt, ja ho saps, que tinc aquesta tendència. Veus ja? Sí. Sí? Molt bé, doncs deixa'm que posi i que comenci. El Decret d'Administració Digital de la Generalitat de Catalunya crea una nova manera de prestar serveis públics de forma digital i innovadora i en defineix l'estructura organitzativa i jurídica necessària per desplegar un nou model d'administració digital que es fonamenta en quatre pilars bàsics: persones, dades, processos i tecnologia. Els serveis públics seran digitals, proactius i personalitzats. És l'administració qui es posarà en contacte amb els ciutadans per oferir-los allò que necessiten. Per fer-ho possible, es crea el registre de consentiments, mitjançant el qual els ciutadans podran saber on i com s'estan utilitzant les seves dades. El ciutadà decideix sobre la gestió de les seves dades.
El nou model d'administració posa les persones en el centre de la seva actuació i incorpora la participació ciutadana com a element essencial. Per poder identificar, dissenyar, implantar, mantenir i avaluar els serveis digitals, el Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública ha elaborat la Guia de Serveis Digitals, disponible al web del Departament. També ha desenvolupat un sistema de formularis web que permet fer els tràmits sense haver de descarregar cap document i ha creat, a més, l'àrea privada de tràmits, a la qual els ciutadans poden accedir, incorporar i consultar l'estat dels seus tràmits. El decret regula un model propi de govern de les dades i per això és una disposició innovadora i pionera. Aquest model facilita l'automatització dels serveis, la proactivitat, la tramitació en un sol clic i que el ciutadà no hagi de portar documents. El decret garanteix que l'empleat públic té les capacitats necessàries per gestionar i tramitar digitalment. L'empleat públic digital acompanya els ciutadans i els dona el suport necessari per relacionar-se digitalment amb l'administració. L'atenció ciutadana que presta la Generalitat de Catalunya comprèn els canals presencial, telefònic i digital. Les oficines d'atenció ciutadana concentren l'assistència per a qualsevol tràmit en una mateixa ubicació. Es crea el punt d'accés general als serveis i als tràmits digitals de l'Administració de la Generalitat a través de la seu electrònica. En definitiva, el decret adapta el funcionament de la Generalitat a les necessitats de la societat digital actual. Bueno, Esther... Bueno, m'ha ajudat el Pol, que ha posat la veu al Pol. Jo et anava a dir, em sona aquesta veu, Em sona la veu del Pol, Sí, bueno, sí. Estupendo, Ha sigut fantàstic. Mira, m'he emocionat i tot, resum, Un petit m'encanta. Resum de tot el que has estat parlant, Has vist que hem intentat reforçar. Escolta, ara que estàvem tu i jo aquí, que tenim moltes preguntes, però li donem pas a l'Esther, no? Et sembla, l'Esther Peña? Perquè sé que s'han fet moltes preguntes al xat i estic convençuda que l'Esther ens ajudarà a plantejar-les. Molt bé. Esther. Hola, Esther. Hola, què tal? Bon dia. Bueno, teniu moltíssimes, moltíssimes preguntes, perquè al començament sembla que el ritme anava més lent, però a mesura que heu anat introduint tots els nous conceptes, s'han generat moltíssimes preguntes. Primer de tot, volia dir-vos que hem tingut un petit problema amb l'accés de les persones que havien d'accedir a través del YouTube. Demanem disculpes a totes les persones que s'han tingut que introduir una mica més tard a la jornada amb la solució alternativa que ha ofert l'escola, però que s'han perdut l'inici d'aquesta jornada. Per tant, mil disculpes, és el que té a vegades la tecnologia que ens produeix situacions d'aquestes. Dir-vos que tota la jornada ha estat gravada i que tindreu a la vostra disposició tant la gravació de la jornada com també la PPT de presentació, que ho tindreu disponible a través de la web de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i ja ho dic, ens sap molt, molt greu aquest problema tècnic que hem tingut. Com deia, hi han hagut moltíssimes preguntes, però clar, és que és una jornada que s'han tocat molts temes perquè el que interessava era mirar el contingut del decret d'administració digital, però que això dona que ja heu vist per moltíssim, no? I aquí dir-vos també que amb l'escola estem preveient activitats formatives més concretes en la qual aprofundirem molt més en tots aquests conceptes que s'han anat introduint avui. Algunes de les preguntes les hem anat responent al llarg de la jornada. Altres són molt concretes i hem fet una selecció d'aquelles preguntes que no hem pogut respondre o que hem preferit portar al final amb aquest torn obert de paraules. Per tant, si us sembla, començaríem a fer aquestes preguntes. La primera és de l'àmbit subjectiu, s'han plantejat diferents qüestions, però una de les més importants és la de les universitats. En aquest decret, quina aplicació pot tenir a l'àmbit de les universitats públiques? Hi han hagut preguntes, ja et dic, dues o tres preguntes en aquesta matèria. El decret aplica al sector públic institucional, en concret a les universitats públiques de Catalunya i encara n'hi ha hagut una altra. I n'hi ha hagut també una concreta del Consorci Hospitalari de Vic, que és està escrit al Departament de Salut, que també preguntava si li és d'aplicació el decret, si està, per tant, dintre de l'àmbit subjectiu.
Doncs, com comentàvem amb l'Ester, veig que l'àmbit subjectiu, Ester, realment tenia raó, s'ha de posar en focus. La primera qüestió, les universitats doncs, no estan dintre de l'àmbit d'aplicació en tant en quant la llei de procediment administratiu no les considera administració pública. Sabeu que és una de les grans novetats en l'àmbit subjectiu de la llei de procediment que va excloure les universitats públiques del seu àmbit subjectiu i, per tant, en tant que despleguem serveis digitals pel procediment administratiu, doncs no estarien dins de l'àmbit d'aplicació. Altra cosa... Perdona, és un tema que es va revisar quan fèiem el decret per veure si les incloïen o no i es va fer tota aquesta anàlisi i vam veure que era possible. Efectivament, ha sigut un dels temes debatut dintre de les hores interminables de debat sobre l'àmbit subjectiu. La universitat, les universitats va centrar bona part d'aquest debat. Una altra qüestió és que compartim i permetem l'accés a certs serveis digitals corporatius, per exemple, com he comentat amb el Representa. No? Sí que tenim clar que les universitats fan tràmits, fan gestió pública encarregat pel Departament, per exemple, d'universitats i tenen necessitat en els seus procediments d'utilitzar serveis de representació, efectivament, a través d'un conveni i a través d'analitzar bé les garanties d'accessibilitat, com estan fent, per exemple, en la Podera de l'Estat. Ja tenen un conveni per poder accedir als serveis de registre, etcètera, etcètera, doncs compartir aquests serveis perquè realment tenim la llei 29 que sí que les inclou. És aquesta la gran distorsió que teníem, no? La llei 29, com que la llei anterior, la llei 3092, incorporava les universitats en l'àmbit de l'administració pública, era part de l'àmbit subjectiu, doncs, evidentment, la llei 29, quan les va desplegar, doncs, incorporava també les universitats dintre d'aquest model català d'administració digital, que ara, a través de l'eliminació com a àmbit subjectiu de la llei de procediment, ens ha quedat fora. Però, evidentment, res no obstaculitza a poder trobar espais de col·laboració comú i a través de convenis i de les articulacions que es caigui poder compartir serveis i poder valorar la creació de serveis compartits, evidentment. Molt bé, doncs passaríem a una altra pregunta perquè, com us he dit, n'hi ha bastantes. També han generat consultes la novetat dels serveis proactius. Concretament, us trasllado dues consultes. Una és, a més del registre de serveis proactius, hi haurà un registre de consentiments en generals i no només de serveis proactius per tal que la persona pugui consultar tot allò que ha consentit i ho pugui revocar? Aprofito per dir-vos que ens feliciten per la presentació. I una altra de les preguntes relacionades és, hi ha models de formularis que apliquin ja aquest concepte del consentiment? Bé, doncs, pel que fa al registre de consentiments, la creació d'aquest registre de consentiments està prevista única i exclusivament per als consentiments, per als serveis proactius i personalitzats. Però, com ho he comentat, estem veient que realment és un gran instrument per també, com apuntava un altre somiador, que crec que el que fa la pregunta és un altre visionari i un altre somiador que veu la possibilitat de tenir en algun lloc el registre dels nostres consentiments i també accedir a la gestió de les nostres dades a través d'aquest servei. No està previst ara per ara i la previsió és que es desenvolupi en un primer terme d'acord amb la incorporació dels serveis, l'ús del registre de consentiments per als serveis proactius i personalitzats. I sí que hi ha un formulari que em sembla que ja entrarà aviat en funcionament, que preveu... Sí? Ho expliques tu, Ester? No, explica-ho. No. Doncs hi ha un formulari que ja estem treballant, la configuració d'aquest consentiment. Estem treballant molt mano a mano amb tots els experts de protecció de dades, amb els DPDs que estan incorporats amb aquestes tasques i amb aquest desenvolupament de manera, en primera línia i de manera molt, molt participativa, a més. Hem d'agrair a tots els DPDs, a tots els experts de protecció de dades que ens acompanyen, que els tenim allò al costat de la taula, ara no és físic, però sí que és virtual, i que ens donen la garantia i la seguretat d'estar fent aquestes coses d'acord, aquestes funcionalitats d'acord amb els reglaments de protecció de dades i amb la seguretat necessària. Per tant, jo crec que prenem nota. O sigui, ara nosaltres hem fet una primera versió d'aquest registre de consentiments que s'està treballant, com hem dit, però sí que aquesta visió que s'ha donat és molt interessant. Per tant, ens podem plantejar aquesta evolució del registre de consentiments, a veure si entra, a veure si dona temps, però com a mínim analitzar aquesta possibilitat és molt interessant. I després també que aquest formulari
És veritat que encara no està en producció, o sigui, no el podeu veure encara perquè s'està treballant, eh? Però aviat sí que estarà en producció. Molt bé. Doncs continuem amb altres preguntes. La Judit pregunta, diu, l'Ajuntament de Barcelona disposa d'un registre voluntari de subscriptors de notificacions electròniques, el qual adreça els avisos de les notificacions electròniques municipals, avisos sense efectes jurídics. En l'àmbit de la Generalitat hi ha quelcom similar? Sí, coneixem el servei de l'Ajuntament de Barcelona, eh? Nosaltres anem mirant i anem compartint i realment és un bon servei el que ofereixen i és un servei que és molt, molt necessari. Nosaltres aquest servei el tenim a la base de dades de la SEU. Nosaltres la informació, com us he explicat, sobre el contacte, les dades bàsiques de contacte i les dades fonamentals del ciutadà, el DNI, el nom, etcètera, etcètera, les tenim a la base de dades de contacte. En el moment en què tu accedeixes a la seu electrònica, a la teva carpeta, tens la possibilitat d'incorporar les teves dades, de donar el consentiment per entrar dintre d'aquesta base de dades i articular i modular doncs, la informació, actualitzar-la, etcètera, etcètera, la informació que tenim sobre el contacte de les persones interessades. En el moment en què hi hagi un procediment administratiu i jo vulgui fer una sol·licitud, el formulari mostrarà totes les dades que hi ha a la base de dades de contacte i jo doncs, podré modificar-les o podré anar a la base de dades i dir, escolta, aquest correu no era el correu. I el que hem fet en aquest decret és articular-ho perquè a l'avís de posar a disposició si sigui una dada no voluntària, sigui obligada pels subjectes obligats. En algun lloc hem de tenir la informació dels subjectes obligats per poder garantir l'avís de posar a disposició, que és l'únic element, és un element obligatori, evidentment, i és l'element que ens garanteix que el ciutadà ha rebut aquella informació. Per tant, les persones interessades tenen un any a partir de l'aprovació del decret per comunicar-nos a través de la base de dades o d'altres bases de dades habilitades a l'efecte d'aquesta informació. I aquí també, respecte a la base de dades de contactes, hi ha una pregunta concreta. I pregunten si és una base de dades general de tota la Generalitat o és una base de dades pròpia de cada departament o unitat. La base de dades de contacte de la SEU és única, és una base. El que sí que hem habilitat en aquest decret és que hi hagin altres bases de dades. Per exemple, el Departament de Salut, per la importància i la rellevància que té la seva base de dades dels ciutadans o dels que accedeixen als seus serveis de salut. El Departament d'Empresa, evidentment, la OGI, l'Oficina de Gestió Empresarial, té una base de dades on té la informació de l'empresa. El que permetem és que aquestes bases de dades puguin habilitar, bueno, que es puguin i puguin interactuar o puguin interconnectar-se per tenir, a través d'una federació de carpetes, la informació centralitzada. És una mica el que explicaven del model. Per això era tan necessari el model. Esther, et dones compte? Hem de saber on tenim les nostres dades per poder anar a buscar-les. Si el sol·licitant entra per un canal, pel canal de salut, pel canal d'empresa, pel canal que sigui, on tenim les dades? On hem d'anar a buscar-les? I quan fem la tramitació d'ofici, no? Aquí ens habilita que d'ofici podem anar a consultar la base de dades, no? I dir, escolta, el correu electrònic de l'avís de posar a disposició, quin seria? No? Doncs poder actualitzar aquesta dada per garantir que almenys el primer acord d'iniciació arribi i sapiguem que està informat el ciutadà del seu procediment en tot moment. Molt bé, Ruth. Pues moltes gràcies. Una altra de les preguntes que també passem a un altre àmbit diferent que també ha generat una qüestió que ha generat bastantes preguntes és el registre de funcionaris habilitats, que ja heu anat, perquè l'Esther també t'ha fet concretament aquesta pregunta i heu anat responent i resolent dubtes en aquesta qüestió, no? Però n'hi ha una en concret que crec que és clarificadora que la puguis respondre, que diu, els organismes autònoms, on tot el personal és laboral, podrem digitalitzar i fer còpies autèntiques? Important per poder crear els expedients electrònics en els quals estem ja treballant actualment. Pues, sí, es podrà. Per què? Perquè jo m'ho he sentit dir moltes vegades, el nostre servei de digitalització de còpia autèntica ho realitza a través de l'actuació administrativa automatitzada i la llei de procediment permet que les còpies autèntiques es facin o bé a través de la signatura individual, el certificat individual del funcionari habilitat, o bé a través de l'actuació administrativa automatitzada. Nosaltres, en l'emissió de còpies, no ho fa un funcionari, ho fa la màquina i és una actuació administrativa automatitzada, per tant, pel que fa a la còpia autèntica, no ens suscita cap mena d'impediment, no? Que els laborals continuïn fent, utilitzant el servei digital de còpia autèntica, perquè realment es fa a través d'aquest tipus d'actuació.
Molt bé. Doncs passem potser a altres àmbits que han anat sortint. Aquest del registre de funcionaris habilitat era un de, ja et dic, de bastant preguntat. Perdoneu un moment, sisplau. Un altre àmbit de preguntes que s'han fet bastant és en relació als subjectes obligats i als col·lectius obligats. I aquí hi ha diferents qüestions. Una d'elles és molt operativa. És a dir, com a tramitador d'expedients, com puc saber, sense demanar-ho a l'interessat, si és autònom o és professional i, per tant, si està obligat o no? L'altre, els autònoms estan obligats a relacionar-se electrònicament amb l'administració de la Generalitat només pel fet de ser autònoms? O aquesta obligatorietat només serà aplicable pels tràmits que guardin relació amb la seva activitat professional? Tots els subjectes obligats ho són per la seva condició per la qual s'està obligant. És a dir, jo com a persona física, no? Potser que sigui autònoma, o potser que sigui actuar com a persona física, com he dit, com que em dedico a la cuina el cap de setmana, hem comentat, Esther, doncs ho estic fent de manera professional, perquè després doncs, el que faig ho venc, al barri. Doncs potser no, aquesta activitat professional, en la qual no estic donada d'alta en l'IAE corresponent, però sí que estic fent una activitat pròpia i d'acord amb aquesta activitat és on estic, és a dir, relaciona la persona, el col·lectiu, amb una activitat concreta o amb un tràmit concret. Que és possible que també estigui definit d'aquesta manera. Per tant, sempre és a les relacions, als col·lectius de persones físiques, en tant quan fan o un tràmit o una activitat concreta, que és com s'estan regulant o com s'estan gestionant aquestes obligacions. Després, la primera, Esther, ara no sé si me'n recordo ben bé de la primera que m'has fet. Perquè m'has sí, fet totes era molt operativa, era molt operativa. Era, com pot saber si era autònom o no? Si un professional un autònom o professional. Bueno, doncs en alguns casos serà per la sol·licitud que està realitzant. És a dir, aquí sí que ens marcarà molt més el fet de que estigui sol·licitant o estigui fent un tràmit per una actuació concreta, que és l'actuació la que ens defineix si aquell col·lectiu és obligat o no. Quan jo demano un certificat de manipulador d'aliments, posem pel cas, és igual si jo sóc autònom o no sóc autònom. Les persones que realitzin l'activitat per fer de cuina o el que sigui, no? Com s'hagi definit aquesta activitat, doncs seran subjectes obligats. Per tant, serà més, és a dir, efectivament, quan l'autònom fa una petició o quan la persona física fa una petició, la fa respecte a un procediment. I és aquest el que tindrem molt clar. Si aquest tràmit o aquesta activitat està sotmesa a l'obligació. Molt bé. I encara n'hi ha una altra, que és que les persones físiques dels col·lectius obligats, que hi haurà aquesta ordre, poden o no adreçar-se als registres i oficines d'informació perquè els ajudin a fer un tràmit. Per exemple, si es declara que les persones volen fer proves d'accés o iniciar expedients d'homologació de títol estranger, són col·lectius obligats, poden demanar assistència a l'administració per fer el tràmit? Pues no. Realment hem de fer aquesta reflexió molt important. Els subjectes obligats no és que nosaltres els vulguem obligar perquè ens va bé, sinó perquè hem valorat que tenen capacitació per fer-ho. I el que la llei ens diu és que els subjectes obligats no tenen dret a l'assistència. Evidentment, tenen dret a ser informats del seu tràmit a través de tots els canals que siguin que l'Atenció Ciutadana posa a disposició. El que no tenen dret és l'assistència en els mitjans electrònics. Per què? Perquè nosaltres ja hem fet aquesta valoració i ja hem dit que tenen la capacitació per poder relacionar-se electrònicament. És a dir, si hi ha dubtes de que aquell col·lectiu li hauràs de donar aquest suport, doncs, evidentment, potser el dubte és si és un subjecte obligat, si ha de ser subjecte obligat. D'acord? Llavors, hem de tenir molta cura, com hem dit, això és una excepció al dret a poder accedir als serveis de manera presencial i hem de tenir molta cura a l'hora de treure aquest dret i ser molt conscients de que estem valorant la capacitació d'una persona i que s'ha de tenir en compte que realment té capacitació, la que diu la llei, econòmica, professional o tècnica, per poder fer front a aquesta obligatorietat. Molt bé. Evidentment, no podem evitar que vagi algú, no, a l'oficina, escolta, que sí, que sóc un subjecte obligat, però no em funciona, i algú li pugui dir, pues, mira, escolta, t'ha caducat, Vull dir, no podem evitar, evidentment, que es facin consultes i que les nostres oficines, que tenen aquesta vocació d'atenció ciutadana, donin resposta al marge de si és o no un subjecte obligat, però t'he de dir que la llei els denega aquesta assistència tècnica.
Molt bé. Doncs ens queden només 10 minuts i queden bastantes preguntes, eh? Veieu que estem intentant agrupar-les per àmbits. Ens queda un àmbit important que és tot el relatiu a l'empleat públic i a la funció pública. I aquí s'han fet diverses preguntes que intentaré formular-te en dos o tres de cop, perquè estan molt relacionades. Primer, les convocatòries dels processos selectius que ja estan obertes també s'hauran de fer per mitjans electrònics? I altres processos més relacionats amb l'empleat públic, com són la comunicació dels triennis, o el correcte seria per balissa o per tràmit. També troben a faltar una menció més a l'ús del correu electrònic. Per això he volgut englobar-ho tot una mica, Ruth, perquè expliquem en tot aquest àmbit quins són els passos també que falten per fer, no? Si el desplegament de l'administració digital va molt lligat a la simplificació, on és la simplificació en tots aquells correus que sense circuit donen tantes voltes o aquells correus que en dius que li digui que t'he dit i que li ha dit que t'he vull dir? Doncs... Per començar, les convocatòries obertes, no? Evidentment, les convocatòries que estiguin obertes després de l'entrada en vigor i que s'hagin anat obrint sense aquesta previsió, doncs no, evidentment, no podem establir aquesta obligació. És important que les convocatòries tinguin en compte aquesta obligació, incorporin quins serveis i a la mateixa convocatòria s'estableixin quins són els canals. La convocatòria per on entrarà? Entrarà per Atri, si és una convocatòria interna, entrarà per la seu electrònica, si és una convocatòria a la ciutadania, tindrem algun canal específic, com notificaré? Aniré a notificar publicant a la seu, en el DOC? És a dir, totes aquestes qüestions hem de començar a incorporar-les a les nostres convocatòries, hem de tenir-les en compte per poder garantir que el que es presenta sap on anirà i on ha de tenir aquesta, i per quin tràmit ha de fer aquesta convocatòria, aquesta posició. Si és correcta la balisa o és incorrecta. És tan correcta com un enòtum o tan correcta com quan treu l'altre dels serveis que hem posat a disposició. Quina és la més correcta? La que ens dirà la Secretaria General de Funció Pública. Amb una instrucció ens dirà els triennis han d'anar per aquí, perquè s'ha valorat en conjunt, que és una eina que tothom podem fer servir o no. Excepcions, possibles excepcions, evidentment. No hi ha una més correcta que l'altra. Tenim molts serveis de comunicació i de notificació que ens poden servir per fer qualsevol actuació. Totes tenen les garanties necessàries. Quina és la que hem de fer servir és la que ens dirà la instrucció de funció pública. Molt bé. I després sobre la qüestió del correu electrònic, etcètera, etcètera. Això ha quedat més en l'apartat de comunicacions. Us he explicat que hi ha un apartat on parlem de la comunicació electrònica i parlem de les notificacions i hi ha un apartat, un petit apartat de comunicacions, on s'habilita el correu electrònic també, no només per nosaltres, sinó per la ciutadania. El correu electrònic és una eina més de comunicació, d'acord? Llavors, per fer els nostres tràmits un correu electrònic, doncs a lo millor sí, no? Però s'ha d'habilitar. Hem de dir què és el correu electrònic perquè m'ofereix les garanties i la seguretat necessària per fer un tràmit concret, no? Evidentment, tots aquells tràmits que estiguin sotmesos a terminis, etcètera, el correu electrònic no seria la garantia, malgrat és molt simple. Tenim altres serveis molt simples també que ens poden ajudar i millorar la garantia en el procediment i donar tots els requeriments que necessita la comunicació. Molt bé. També hi ha una persona que pregunta, i això és més en l'àmbit de signatura electrònica, si pot utilitzar la TKP per fer un tràmit com a ciutadà. És un certificat de persona física i, per tant, t'identifica com a persona física, però això depèn més de la persona que rep. Nosaltres, per exemple, sí que en el PISE vam habilitar que el DNI es podia fer servir com a eina d'identificació i signatura del personal de l'administració de la Generalitat. És a dir, el teu propi DNI, amb el teu propi DNI podies signar una actuació administrativa. Amb l'entrada en vigor del reglament europeu dels REIDAS, doncs semblava que quedava més limitat, perquè el que volem és identificar-nos com a funcionari públic. I jo crec que, doncs, bueno, ara per ara, hem d'identificar-nos amb les nostres eines d'identificació de la Generalitat per als nostres tràmits, perquè enviar-li una notificació o fer un document privat amb signatura de la Generalitat de Catalunya no té massa sentit. Primer, perquè a més pots incórrer, no?, amb una barreja d'identitats. Jo m'identifico com a funcionari amb aquella identificació i signatura electrònica. No li interessa en el segon, en el privat, si jo treballo a la Generalitat o treballo, no?, perquè la meva actuació és com a persona física. Llavors, si bé s'ha admès inicialment, jo crec que també depèn una mica del destinatari d'aquella actuació, no?
si admet altres sistemes que no siguin estrictament els personals, perquè recordo que tots els sistemes de la TCAT i la TCAT-P ens identifiquen com a funcionaris de la Generalitat. I tot va junt, no podem separar. No soc Ruth Molina jo a casa meva, sinó que soc Ruth Molina a la Generalitat de Catalunya. Llavors, també valoreu vosaltres la conveniència, no?, a nivell de dades personals, si voleu donar aquesta informació o no. Molt bé. Continuem fent-se preguntes al xat, però ens queda molt poc espai i únicament dir-vos que també han sorgit diverses preguntes en l'àmbit d'interoperabilitat, que és una qüestió també bastant preguntada en el sentit de que aquesta interoperabilitat també estava a la llei 39 i que ha de fer un ciutadà quan veu que davant d'un tràmit no es fa efectiva aquesta interoperabilitat. També el valor probatori de la consulta d'interoperabilitat, com s'incorpora aquest valor a l'expedient, i que, com s'explica, que tot allò que fa referència al registre estigui pensat en temes d'interoperabilitat, que hagi quedat ajornat a la llei 39 i, en canvi, en el nostre decret ja estigui en vigor del tot. L'última pregunta no l'he acabat d'entendre, Esther. És que t'he fet moltes preguntes, però... No, l'última és la que no acabo d'entendre. Sí. Que tot allò que fa referència al registre està pensat en temes d'interoperabilitat i que això ha quedat ajornat d'acord amb la llei 39 fins al 2 d'abril i, en canvi, el nostre decret ja està en vigor del tot la interoperabilitat. Sí, sí, la interoperabilitat com el registre electrònic d'entrades i sortides, com la seu electrònica, són plataformes previstes que, o el registre de funcionaris habilitats, no? Potser ho posem en vigor abans que la llei diu que en tal data l'has de tenir, no que no la puguis tenir. Fa molts anys que estem treballant en un registre i no estem obligats fins al 2 d'octubre d'abril, el 2 d'abril de l'any vinent. Per tant, són plataformes que hem de tenir, quan abans les tinguem, millor. Evidentment, treballem amb sistemes d'interoperabilitat des de fa moltíssims anys i evidentment, aquest és un sistema que el tenim implantat i que, a més, està establert en l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat. L'única cosa que et diu la llei és que allò que facis a través de les plataformes ha d'anar d'acord amb els criteris i amb el que s'estableix en l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat, però, efectivament, estem funcionant i tenim plena habilitació per continuar, per fer-ho, de posar-ho en marxa en quan ho tinguem a disposició en aquells casos en què no estigui. Després, el tema del valor probatori. Efectivament, el que hem regulat és aquest valor probatori. L'HTML que ens surt de la pica, el certificat que ens surt de la pica, li donem aquest valor probatori perquè sigui com si fos l'original. Molt bé, una cosa, perquè com que no ens dona temps, veritat, Esther, a fer totes les preguntes, nosaltres el que farem és recollir les preguntes i intentarem habilitar on està publicat dintre del web del departament el decret d'administració digital, que penjarem també el vídeo i tot això, aquest vídeo resum, posarem també resposta a aquestes preguntes més freqüents que han anat sortint, perquè són molt interessants, que les estem veient al xat i és una pena no poder contestar-les. Ens deixeu uns dies i acabem de contestar-les. Molt bé, doncs no fem més preguntes, simplement insistir per les persones que no heu pogut assistir a l'inici de la jornada, que com ha dit l'Esther, el vídeo de la jornada s'ha gravat, s'ha enregistrat tota la jornada i que tindreu tant el vídeo com la presentació properament en el web de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Intentem acabar l'hora. Moltíssimes, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i, com veieu, tenim un gran repte per davant i això només acaba de començar. O sigui que fins la propera. Moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies a tots. Adéu. Bon dia. Adéu, gràcies. Adéu.